En NT Gas fabricamos cocinas potentes e innovadoras para profesionales del canal Horeca, la hostelería y la gastronomía. Tradición mediterránea, trabajo en equipo y profesionalidad son parte de nuestro ADN. www.ntgasmarket.com. Hola, molt bona vesprada. Les 11 i 35 minuts d'este dimarts 14 de setembre. Està veient la imatge. L'edifici de l'hotel RH Bairén en spa de la platja de Gandia. Primera línia. Així estem preparats perquè la festa al voltant de la Fideuà de Gandia arranca. Ja estan els diferents participants. Són 30 restaurants, 30 cuines que estan participant en esta 46 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. Hi havia molta, molta gana de celebrar este comboi gastronòmic turístic. Jo ja tinc la cullera de fusta com mana la tradició preparada per a tastar, si puc, alguna de les fideuais. Una, sols una, s'emportarà el premi a la millor fideuà de Gandia. Són 30 equips que ja estan a punt de començar a abocar els primers ingredients, els trossos de peix, que s'han portat ells mateixa perquè l'organització els aporta algun dels ingredients bàsics, però ells tenen que aportar, per exemple, el caldo, que ja saben que parlant de fideuà, el caldo és un dels secrets per aconseguir traure una bona fideuà. Anirem a contar-ho tot a partir d'ara, així en Telesafor, gràcies a tot el treball que ha fet els nostres companys de l'equip tècnic, que des de primera hora del matí estan treballant de valent per a que aquesta connexió siga possible, per arribar ahir, a les seues cases. No estarem a soles, perquè així ens visitaran diferents persones que estan involucrades directament en aquest concurs internacional Fideuà de Gandia, 46 edició. Fins a les 2:30, més o menys, no arriba el moment del lliurament dels premis, que serà en la terrassa superior, on està la Infinity Pool. Allí seguirem en directe. Però, deia, no estaré a soles perquè hi haurà visitants, però també m'acompanya i està per ahí perdut entre els participants el meu company Marc Oliva, que ja ha fet la primera connexió. Marc, comenta'ns. Bueno, sembla que hi ha un problema de connexió, algun problema tècnic d'àudio. Anem a intentar solventar-ho. Dèiem, són 30 participants. Tinc ací el llistat dels quals hi ha 6 restaurants, 6 cuines de Gandia o la platja de Gandia. Després també hi ha un de la nostra comarca que és de Barx, un participant que ha arribat des d'esta localitat. Després n'hi ha de diferents altres punts de la comunitat valenciana i després la presència estrangera que, tot i este context de pandèmia de la Covid-19, encara pues afecta. Però així i tot, malgrat aquesta pandèmia, n'hi ha presència estrangera. Crec que ja podem intentar veure si el nostre company Marc Oliva el sentim per a veure quin és l'ambient entre els concursants que ja estan començant a cuinar la fideuà. Que no està bé, Marc, endavant. Però que no passa ja. Bueno, Dani, com pots observar, estem ja davant dels cuiners i les cuineres que, bueno, estaran durant este 46 edició del concurs internacional de Fideuà de Gandia, així amb tots nosaltres. Avui anirem coneixent-los, segurament, poquet a poquet a tots ells, anirem fent un xicotet repàs del que serà este, com ja saps bé, 46 edició del concurs internacional de Fideuà. Avui coneixerem a la millor fideuà del món d'este 2021. Ja sabem, un 2021 un tant estrany, un tant diferent per allò del Covid, perquè porten la mascareta, però no deixa de ser al final un concurs internacional de fideuà, la veritat, que la mar de bo. Jo sé, Dani... Bueno, sembla que tenim algun problema amb la senyal. Demanem disculpes. Vaig a donar pas jo mateix al vídeo, si vos sembla, perquè dèiem que ara estan
els nervis a flor de pell entre els concursants. A nit estaven un poc més relaxats, podríem dir, perquè van assistir a un sopar participants, és a dir, concursants, amb membres del jurat i els organitzadors i responsables polítics municipals. Assistiren a un sopar per a conèixer-se un poc més abans de la competitivitat d'ara mateix en el pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Ahir estigueren i van voler aprofitar per a parlar amb alguns d'ells. Este és el vídeo. Efectivament, estem en el partit d'armes del Palau Ducal de Gandia, on s'ha fet aquesta prèvia, amb este sopar, per a que els participants vagin coneixent-se i organitzadors, patrocinadors, així estan tots. Anem a conèixer directament alguns participants. N'hi ha 6 taules de participants. Anem amb la primera. Muy buenas noches. Hola. Participantes, rápidamente, me han dicho que aquí hay participantes de México, Perú, Uruguay y Puerto Rico. Por ejemplo, de México, ¿quiénes son participantes de México? Vamos por aquí. La pregunta sería, ¿es la primera vez que participan y hay esperanzas de ganar el collar de Santa Isabel? Bueno, primero sí, es la primera vez que participamos. Hay esperanzas de ganar todas. Todas las esperanzas. Venimos con muchas ganas, como decimos en México, con mucho hoy ímpetu, mi esposa y yo. Pues muchas... Nada. Nada. Es la mejor actitud. Perú, ¿quiénes son los cocineros de Perú? Perfecto. También supongo que para picar un poco al contrincante, ganas de ganar, supongo, ¿no? Mira, él tiene ganas de ganar, nosotros muchas más ganas de ganar todavía. En Perú somos súper competidores. ¿Mucho tiempo haciendo fideuá de Gandía o fideuá? Varios años, sí. Varios años. Esta es nuestra segunda oportunidad. Pues mucha suerte. Gracias. Seguimos. Participantes de Uruguay, ¿dónde los tenemos? Aquí. ¿Primera vez que participan en el concurso? Sí, primera vez. ¿Y cómo es que ha sido el presentarse al concurso? Ha sido una locura post-pandemia, ahí había que hacerlo, y vinimos. Sin pensarlo. Sin pensarlo. Mañana darlo todo, ¿no? Todo darlo, y con muchas ganas de aprender muchas cosas también y conocer gente. Perfecto, muchas gracias. A ti. Y mucha suerte. Y acabamos con Puerto Rico, que aquí hay que explicar en letra pequeña. Puerto Rico, ¿verdad? Eso es así. Bueno, tú formas parte del equipo, ¿verdad? Bueno, sí, vengo como ayudante de Joe, que se encuentra en la otra mesa, pero de igual forma con muchas ganas de participar y ganar el premio. Pues mucha suerte y nos vamos a buscar a Joe en un momento. Gracias. Muchísimas gracias, claro que sí. Bueno, pues anima a buscar a Joe, que en Sandy, que está en esta tabla de así. Buenas noches, Joe. Buenas noches. Su ayudante en la cocina nos ha comentado que participante mañana, ganas de que llegue el día de mañana y esperanzas de ganar. Eso es así, tenemos esperanza en ganar, ya que nosotros, al ser una isla, pues, comemos bastante marisco y trabajamos bastante bien lo que es los caldos. Van con ventaja, ¿no? Eso es así. Sí. Mucha suerte. Gracias. Bueno, seguimos antes, porque andem a buscar una altra taula on estan participants dels Estats Units, de Gandia també ja, i de Costa Rica. Estenim, així estan. Mesa de participantes, buenas noches. Tenim a 2 participants de Gandia. Comence per la cara que mos sona. José Manuel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. No és la primera experiència que vas a tindre en el concurs? No, ja és la tercera o quarta vegada que participem. Suposo que el tema de la fideuà ho tindrà supercontrol, la fideuà de Gandia. Bueno, d'això es tracta, no? Ja ho tenim prou a sovint, fent-la tots els dies, pues, a veure si tenim aquest colpe de sort i ens acompanya per a poder guanyar. Demà estarem allà en directe, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bueno, l'altre participant de Gandia, en el tenim, de Gandia, anem així, venim per així, Rebeca. Participant de Gandia, m'ha dit que tu parles, primera vegada que participeu. Sí. I com ha estat això de participar, de presentar-se en guany? Bé, ja tenia hace tiempo ganas de apuntarme. Y gracias a ellos, pues este año lo he conseguido. ¿Lo tenéis todos los nervios controlados para mañana o nada de nervios? Sí, bueno, siempre hay algo, pues es la primera vez, pero bueno, a pasarlo bien y disfrutarlo
y vivir el momento. De eso se trata, mucha suerte. Así es. Gracias. Seguimos porque tenemos Estados Unidos, el cable, se nos, por aquí tenemos. Muy buenas noches, ¿de Estados Unidos participantes? Sí, venimos de Los Ángeles, California. Ah, ¿es la primera vez que participan? Sí, es la primera vez que estamos aquí en este concurso. Ah, sí. Y ahora, yo no sé, ¿tienen esperanzas de ganar? ¿Cómo claro. están los ánimos? Claro que sí, claro que sí. Con mucho ánimo y muchas esperanzas de ganar. Y la figura de Gandía está buenísima. Oh, claro. Sí. La recomendamos, ¿no? Sí, por favor. Sí, está bien rica, sí. Mucha suerte mañana. Gracias. Señor Lantes, porque así nos queda Costa Rica. Costa Rica la tenemos aquí. Vamos a por Costa Rica. Buenas noches. Muy buenas noches. Pura vida, pura vida. Pura vida y pura fidegua de Gandía. ¿La primera vez que participan? Sí, es la primera vez que venimos así a Gandía a participar en la fidegua. I també, pues, de pas, diguem, pues, bueno, ens apuntarem a la World Paella Day del dilluns en València. Una pregunta, vostè representa Costa Rica? Sí, jo represento a Costa Rica. La llengua, el que està parlant no és molt de Costa Rica? No, cal que porte 41 anys per allà, però, bueno, per sort que no me s'ha oblidat les arrels. Vinc acompanyat així per Danilo. Danilo és també col·lega allà en el restaurant que tenim en... en Costa Rica, que se diu La Lluna de València, y bueno, pues... Anem a preguntar-li, Danilo, ¿esperanzas de ganar mañana? Oye, nosotros realmente hacemos mucha fideuá, y tenemos muchos años, ese restaurante tiene 25 años ya, pero nosotros, ¿dónde vamos y cocinamos? Nosotros tratamos de hacer la cosa bien. Perfecto. Y de ahí, si uno trata de hacer la cosa bien, de ahí saldrá maravilla. Pues mucha suerte mañana. Mucho gracias. Gusto. Seguimos antes, porque encara tenim algunes taules de representants, es queden tres taules. Així tenim una altra. Molt bona nit, participants de Gandia, n'hi ha dos equips, vosaltres sou un equip, no? Sí. Bueno, no, és la primera vegada, crec que no, en el concurs de fideuà. No, no és la primera vegada. El secret de la fideuà de Gandia? Ficar-li molt d'amor. Això és el que posareu demà. Molt d'amor, molt d'amor. Seguim per així de Gandia o de Dénia? De, en el mateix equip, de Dénia, vostè, primera vegada no, que ja, participe? Ja han participat més vegades i una d'elles ens han portat el premi. Perfecte, pues a veure si no hi ha una sin dos, diuen dos sin tres, però una sin dos. Avui venim a per ell també. Perfecte, pues molta sort. Vale, gràcies. És que falten de Gandia, però on els tenim? Així el tenim, completem esta taula. ¿Primera vegada que participe? Sí, sí, vamos, somos pioneros en Gandía de negocio, de restaurante, pero es la primera vez que participamos. Nos hemos decidido para echar un cable ahí a morir, para que eso no caiga. ¿Nervios o todo controlado? Está todo controlado, a disfrutar y a que esto vaya para arriba siempre. Pues mucha suerte y eso, a disfrutar. Venga, gracias. Gracias. Seguimos al Tesane per así, respetando los cambrers que están repartiendo el sopar. Venimos a esta taula, tenemos representación, en este caso, Massamagrell, Cullera i Alcúdia, representació valenciana. Massamagrell, qui sou? És de Massamagrell, vosaltres. Ens posem així un poc que es veguen. Parla vostè. Bueno, primera vegada que participeu? No, la tercera. Entonces, ¿ho teniu controlat això de participar? Sí, jo crec que sí, crec que sí. No n'hi ha nervis per a demà? No, no, ja no. Molta sort, ja veuré si s'aporteu el collar. Gràcies, gràcies. Massamagrell i Alcúdia, la tenim. Però sí, anem per l'altre costat, Rebeca. Sense tropeçar en els cables, Alcúdia, primera vegada que participeu? No, ja he participat per almenys 7 o 8, crec que és. Esperança de demà emportar-vos el collar de Santa Isabel? Home, ho intentarem, és molt difícil perquè aquests són molt bons, però bueno, mate ho intentarem. Hi ha que superar-se, doncs molta sort per a demà. Sí, mate demà ficarem tot el carinyo del món, que això és molt important. I a disfrutar-ho. Moltes gràcies. Cullera ens queda, esteu per ací. Cullera, pues anem a la representant de Cullera. Primera vegada, hola, bona nit, primera vegada que participeu? No, la segona. Ja, no, no és la primera vegada. La primera vegada. Entonces, ¿no n'hi ha nervis o sí? ¿O teniu ja tot controlat? Res de nervis. Estamos haciendo casalles y anem a tope. Esperança de ganar? Esperança de ganar, totes. Totes, per totes, perfecte. Esa és l'actitud, perfecte, gràcies. Aquí tenim que vindre a rebentar-ho tot. Perfecte, sort per a tots, gràcies. I acabem en aquesta taula, que estan ja sopant, anem ràpid per a no molestar-los. Tenim representants de Llombai, Barts i dos equips de Serra. De Llombai, on tenim a Llombai? Representants de Llombai, així el tenim. Bona nit. Bona nit, com estem? Primera vegada que participeu? La primera. I
Teniu nervis? Sabeu com va la cosa? Demà està tot controlat? No tenim res controlat, però bueno, demà ja veurem. Es podeu aportar el collar de Santa Isabel? Seria tot un plaer, no? És possible, sí, claro. Molta sort. Encara que la competència és dura, però no, sort. Que així ens coneguem tots i... A disfrutar-ho, no? A disfrutar-ho. Gràcies. Joan Vall, Barts, el tenim per ací, a Barts, crec, passem per este costat. Participants de Barts, molt bona nit. Bona nit, què tal? Tot bé? Primera vegada que participeu o no? No, ja hem participat alguna vegada. Ja teniu experiència, tot és nervis? Bueno, sempre hi ha una micotiua que té el gusanet ahí, però no, nervis no. Pocs. I el secret de la... per a fer una bona fideuà? Jo sempre penso que el fondo és molt important, hi ha que fer un bon fondo i hi ha que tindre paciència, ¿vale? I ahí és un dels secrets més importants. I el producte que tinga sempre de primera classe, sempre. Pues això segur que ho tenim garantit demà. Sort. Gràcies, A vosaltres. Tenim a dos equips de Serra, estem per ací. Un d'ells, per ací, el toca a tu. Primera vegada que participeu? És primera vegada que estem ací en Gandia avui. I teniu esperances? Ho teniu tot ben assajat per a no posar-vos nerviosos? Sí, no, nervis no en tenim. Okay. Tenim tot controlat. Perfecte, segur que és una bona fideuà. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Un altre equip de Serra, parlem amb vostè. Primera vegada que participem? No, sóc el més antic. El més antic, el més veterano. Ja per això li tenia que donar el collar de Santa Isabel. Sí, no, tinc quatre. Ah, ja tinc quatre collars. I es presenta per a tindre un altre mes? Sí, efectivament. Home, ahí estem. Bueno, enguany va fer la dona la fideuà. Jo estic des de l'any 82, no ha fallat ningú any. Perfecte, per això és premi a la persistència i a l'estar al costat de la fideuà de Gandia. Així és que... Sort, per a demà ja disfrutar-ho, no? Gràcies. Bueno, ella és la que farà demà la fideuà. Està tot ja el menú tot controlat? Sí, ho tinc controladíssim, ja veurem. Un bon caldo, bon fondo, bon marisc i el foc al seu intensitat. Poquet a poquet. Perfecte. Molt bé, gràcies. Bona nit. Bueno, pues estos són els participants que avui estan tranquils. Demà... Se mostra la mascareta. Demà començaran els nervis, així és que visca la fideuà de Gandia. Efectivament, es falta un participant. Venen de Fano, ja sabeu, d'aquesta localitat italiana que està germanada amb Gandia. Han tingut una programació ben apretada perquè han vingut acompanyats per membres empresaris, responsables polítics, per a encara lligar més aquests llaços entre Gandia i Fano amb aquest agermanament. I clar, participen, ja que estan ací, diuen, doncs anem a presentar-nos al concurs de Fideuà. Equipo de Fano, buenas noches. Buenas noches, buenas tardes. Olatz nos va a ayudar, que forma parte de la organización de esta macro fiesta al lado de la Fideuà. ¿Primera vez que participan en el concurso? Sí, la primera volta. ¿Nervios o ganas de ganar? ¿No hay nervios o sí? No, estamos bien. Aquí la accoglienza es ótima, estamos muy contentos y relajados. Dice que no, que están muy contentos por la acogida y muy relajados. Y yo no sé si es la primera vez que participan. ¿Cuánto tiempo llevan haciendo fideuà de Gandia? ¿Llevan ya tiempo cocinando? ¿Habéis cucinado cualquier fideuà prima de domani? Sí, c'è il mio collega che ha già partecipato anche un'altra volta, abbiamo preparato insieme questo piatto e quindi siamo pronti per partecipare. Además, él no había sí. estado, pero su compañero sí, entonces han estado practicando y dice que están preparados. Pues creo que van a ganar. Ahora le preguntaremos al compañero cuál es el secreto de la fideuà, pero antes es representante, vicepresidente de la asociación Conferencenti Fano, asociación de empresarios del sector turístico que incluye la hostelería. Sí, además es el propietario del restaurante L'Ideale de Fano, que es el con el que participan mañana en el concurso. El nivel del sector en Fano es alto. El nivel gastronómico del sector gastronómico a Fano es alto, es un buen nivel. Sì, il livello è molto alto, pesce fresco del mar Adriatico e si possono gustare tanti piatti veramente buoni. Sì, è pescato fresco del mar Adriatico e dice che si possono degustare piatti tipici molto, molto buoni. Hai una sopa di pescato tipica della zona? Sì, c'è una zuppa di pesce tipica della zona. Sì, la nostra zuppa tipica è il brodetto e si è concluso infatti proprio ieri il nostro Festival del Brodetto, che è una festa dedicata a questo piatto tipico fanese. Ellos tienen allí el brodetto, que es su plato típico, que es una sopa de pescado, y precisamente ayer celebraban en Fano el Festival del Brodetto. Pues nada, a disfrutar del concurso. A disfrutar. Sí, disfrutaré domani del concurso. ¿Cómo se usa? Que lo
passi bene, che sia buono per voi. Sì, sì, molto, porta parecchia gente, si lavora molto bene, è una cosa molto positiva. Gracias, gracias. Bueno, vamos a preguntarle al compañero y ya para acabar, compañero de Fano, el secreto de una buena fideuà. ¿Cuál es el secreto de una buena fideuà? Riuscire a portare all'interno della fideuà il sapore del pesce all'interno della pasta, a mio avviso. Ser capaces de que la pasta tenga el sabor del mar, el auténtico sabor de la fideuà. Perfecto, pues eso pasará mañana. Muchas gracias. Prego, prego a voi tutti. Bueno, pues ahora sí, están todos los participantes con el SEM en Paratamés, los concursantes de esta 46 edición del concurso internacional Fideuà de Gandia. Seguimos. Esa era la velada de Anit, ese preámbulo, esa previa a la festa de ara, tot este ambient que ja es comencem a sentir, a notar, ja es comença a arribar la oloreta, perquè ja els cuiners, els 30 participants, ja comencen a començar a elaborar la seua fideuà, perquè a les 10 del matí ja han presentat el postre fet a base de taronja, que també hi ha premi, perquè sempre parlem de la fideuà de Gandia, que és la que dona nom a este concurs, però no hi ha que oblidar ese postre elaborat a base de taronja, que també té premi. Recorden, nosaltres estarem més o menys fins a l'una i mitja o les dues. Tot el que dona de si és també per este ambient d'ací, de la planta baixa de l'hotel, perquè després, a les 2:30, està previst que la planta superior tinga lloc l'acte de lliurament dels premis, que també podrà seguir en directe. Estarem ací, donarem pas a publicitat mentre es fa aquest trasllat, però això no ha fet més que començar. Volem tornar a connectar amb el nostre company, Marc Oliva, que no sé, però on es trobarà? Marc, endavant. I estic en el millor lloc possible on es pot estar, al costat dels fogons, al costat dels cuiners i les cuineres, al costat dels 30 participants, 30 restaurants que estan avui, com bé saps, lluitant sempre amb harmonia, sempre amb aquest companyerisme que tant també defineix els cuiners i les cuineres. I estic en un sector en concret, estic junt al restaurant Cayuco, l'hotel Borgia, el restaurant Altamar, justament en una zona on precisament estan els restaurants de Gandia. Si els sembla, estan fent ahir les preparacions, no sé si secretes o no, del que serà una de les fideuàes, però si els sembla, mira, anem a preguntar-li, per exemple, des del restaurant Altamar. Hola, molt bona vesprada, com esteu, primer que tot? Bé. Intentarem no clavar-nos massa per enmig, però bueno, conteu-nos, preparats per a aquesta 46 edició del concurs de fideuà? La verdad que sí, contentos e ilusionados. Bueno, contarme, quiero saber, dentro de lo que se pueda saber, ¿cuál es el secreto para el restaurante Altamar? ¿Cuál es el secreto de la fideuà de Gandia? Pues como para casi todo, o sea, hacer un buen fumet, un buen pescado de roca, unas cabezas de rape y un buen sofrito. Me imagino que el pescado de roca, que sea, además aquí en Gandia tenemos, yo creo que el mejor pescado de roca, la mejor morralla, ¿no? Este pescado autóctono nuestro de Gandia, es lo mejor que podemos utilizar. Sin esa base, la fideuà no sería fideuà, ¿no? Claro, si no, no sería lo mismo, es lo que te deja el sabor y a los fideos. Y luego, importantísimo, que el fideo sea el que toca. No vale cualquier fideo. Que por ahí a veces nos encontramos algún fideo que decimos, madre mía, no, tiene que ser el fideo del número 4, el del foradero de toda la vida. Sí, es el mejor. Ahora se está poniendo de moda hacerlo con fideo fino, pero ante todo tiene que ser siempre el fideo del 4, claro. Bueno, pues muchas gracias, no quiero molestaros más, disculparme que os había girado el cartelito. Bueno, muchas gracias y mucha suerte también. Bueno, si el sembla, Dani, anem a preguntar a algun cuiner més. Estem així també, per exemple, bueno, amb els cuiners del Hotel Borgia. Hola, molt bona vesprada, com esteu? Molt bé. Bueno, preparats, esteu ja preparant el fumet, no? El caldo que serà la base fonamental de la fideuà, no? A calentar el caldo para después hacer el sofrito y tirar el caldo directamente. Bueno, he preguntado a vuestros compañeros de al lado, me imagino que no podéis contar vuestros máximos secretos, pero voy a haceros la misma pregunta, ¿cuál es el secreto de la mejor fideuà de Gandia? ¿Cómo se puede hacer? Un buen sofrito y un buen caldo. El buen caldo es la base, ¿no? Correcto. Si el caldo está bueno, lo demás es más fácil de conseguir. Sí, también, pero un buen sofrito también es importante. Perfecto. Bueno, pues mucha suerte. Muchas gracias. Ya veus, tot el món coincideix, Dani, tot el món diu el mateix, el millor, el secret, la base de qualsevol fideuà que es preci és
el peix de roca, que tenim així a més al costat de Gandia, que és que pesca així, el tenim així al costat, com el peix de roca, aquesta morralla que tant ens agrada dir a nosaltres i que és nostra, és autòctona, és d'ací de Gandia, com això no n'hi ha res. Vine, vine, Paco, vine per així, perquè anem a preguntar algun més. Està també així des del restaurant Cayuco, jo crec que també conegudíssim. Molt bona vesprada. Hola, ¿cómo estamos? ¿Bien? Bueno, nosotros muy bien, vosotros pasando un poquito de calor. Un poquito de calor, pero vale la pena para pasar un buen día y que la gente disfrute y que esto siga para adelante. Ya tenéis el caldo preparándose. Con el fondo de pescado, calentándolo ya para en boxes para que vaya todo hacia arriba. Y cuatro ratitos tenemos la fideuá, las mejores fideuás de Gandía. Morralla de roca, pescado de roca de aquí de Gandía, mi mamá, fresquito. Exactamente, toda la subasta de Gandía, pescado de roca, morralla, galeras, escorpas. Un buen fondo es muy importante. Un buen fondo y un buen sofrito. Bueno, pues muchas gracias y mucha suerte. Venga, gracias a vosotros. Adiós. Dani, yo sé que antes la has enseñado tú, vaig a enseñarla yo también. La cullera de fusta. Aixina es com es proven les fideuais, aixina es com es proven les paelles, aixina com es prova el menjar de veritat, el nostre, el d'ací, el de Gandia. Jo no sé tu, però jo estic sentint-los a tots ells i se m'està fent la boca aigua. Tinc una fam de por. Lo que pasa que no crec que puguem provar massa per ara. Anem a veure si després podem. Vaig a buscar més convidats. Jo crec que tu ja tens alguna persona també en qui poder parlar. Bueno, Marc, jo crec que hauràs d'esperar un poc més per omplir esa cullera de fusta que, per cert, esa cullera és la que jo tenia així damunt de la taula que l'he mostrat quan arrencat el programa, i jo buscant-la, i ja sé on està la cullera. Si obres la cullera, passa per així per el set i dóna'm a tastar també un poquet de fideuà, encara que tot l'ajetreo que tenim és molt complicat. I encara no hem començat a cuinar-la. Però bueno, algun fideu del número 4, com toca, com mana la tradició de la fideuà real, fideuà de Gandia, algun fideu del número 4 caurà. Seguim nosaltres en este directe. Ara mateix són les 12:01. Per davant queda encara molta festa al voltant de la fideuà de Gandia, el plat per excel·lència, que es parla d'ella, d'aquest plat, de la fideuà, per tot arreu del món. Fa falta un bon foc per a fer una fideuà, i això ho tenen els cuiners, els 30 participants en esta 46a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia, i tenen un bons fogons, podríem dir, gràcies a l'aportació de l'empresa NT Gas, i amb nosaltres, el seu director general, David Pardo. David, molt bona vesprada. Bona vesprada. Deia jo, molts anys, bueno, ja no és la primera vegada que estan vostès relacionats amb el concurs Fideuà de Gandia. No, portem ja més de 10 anys. Micro, sí, portem més de 10 anys, inclús ja quan se feia el concurs així en l'Hotel Bairen. Uh-huh. Portem ja, després ja va canviar el moll d'Esborxa i, bueno, és una implicació total en el plat de Gandia. No, jo sóc de Gandia, encara sí. Que l'empresa està ubicada ara a Ròtova, però, vamos, el compromís és total en Avelino i en la fideuà. En tot l'equip que fa possible esta fantàstica festa, no?, el convoi de la fideuà de Gandia. Els cuiners, quan arriben, ja ho tenen tot preparat, veritat? El que són tots els equips que vostès aporten, ho tenen ja tot al puesto. Sí, sí. Tots els anys, abans de que comencen, tenim un equip complet així dels nostres tècnics, enginyers, que equilibren, munten, ajusten, i enguany, a més, presentem un protector antivent, que per si a cas n'hi haguera algun problemeta o algo, que bueno, el dia és estupendo, però estrenem així una primícia nostra, que és un protector antivent per al foguer. Bueno, estem parlant amb David Pardo, ell és director general de l'empresa NT Gas, que és una de les empreses que fa possible este directe al voltant del concurs internacional Fideuà de Gandia. Dóna gust, no?, veure a tota la gent pendent dels cuiners que poden cuinar gràcies a aquestes instal·lacions aportades per Etegas. Dóna gust, no?, veure tota aquesta festa. Sí, la veritat és que és un orgull, a part de veure el despliegue que n'hi ha. Nosaltres pràcticament no participem en molts eventos. En Gandia, per supost, sí que participem, perquè, vamos, som d'ací, i inclús també en gastrònoma i a part en fires mundials, a nivell mundial. Però el despliegue que n'hi ha així en Gandia no n'hi ha en cap de lloc. Mm. És únic, la veritat, i dona gust el que dius. Molt de temps l'empresa en el sector, en NT Gas? Sí, pues l'empresa portem més de 36 anys. El que passa és que des de la refundació de lo que és l'actual NT Gas,
pues portem pues 22 anys, des de la refundació, i 36 de l'etapa anterior, que era l'empresa que duia mon pare en els socis, però bueno, el que és la refundació a partir del 99. Mm. I per el tipus d'equips dels quals estem parlant, és important, vostè deia que s'ha afegit ara en aquest concurs un paravent, no?, per a protegir que no s'apague el foc, que és important per a mantindre la intensitat del foc mentre va coent-se, no?, ese caldo fet de morralla. És important en aquest sector estar en l'última. Sí. Quant a tecnologia parlem. Sí, sí. Sí, efectivament. Jo crec que en quasi tots els sectors, però en el nostre, el tema de la innovació és algo fonamental. De fet, actualment, jo crec que la nostra empresa està centrada en la innovació. Som fabricants, però en traure un producte que siga diferenciat, un producte de la Safor, sí, per a tot el món, saps? O sigui, que la innovació és molt important. Moltes vegades ens agrada parlar, de fet, en Telesafor, en aquesta televisió tenim un programa que són empreses de la Safor, que fem un recorregut de la mà, evidentment, de FAES, un recorregut per al teixit empresarial, però ja de que ací tenim empreses molt potents que sonen fora de les nostres terres. Sí, conec el programa i a part que vos tinc que donar l'enhorabona, és un programa que m'ha sorprès per la professionalitat que teniu i per donar visió a aquestes empreses, sobretot que molta gent no les coneix i sap que així en la Safor n'hi ha empreses de molt de nivell, com totes les que heu tret, sí, i que requereix molt de talent humà que el tenen les empreses. I la veritat és que dona visibilitat i gràcies a vosaltres i a través també de FAES, el que aporta, i el patrocinador BBVA, sí, teniu, vamos, és un programa que qui no l'ha vist té que veure'l. És posar noms i cares a les empreses. Sí, sí, sí. Moltes vegades es quedem en la façana i n'hi ha un equip important treballant. Estem en el concurs internacional Fideuà de Gandia. David, vostè sap cuinar fideuà o és més de paella? Ara que no mos escolta ningú. Sí. Jo sé cuinar les dues coses. Gràcies a Avelino i a l'associació, vamos, no arriba al nivell d'ells, no? Però, sí, però ja sé tots els passos, els truquets, el que és la recepta oficial, sí, encara que admet un poquet d'alguna variació en casa, sí, així és molt tancada en casa, i estricta. Sí, Avelino és el primer que ho diu, sí, sí, respete la fideuà que fa l'abuela de la família, sí, en casa, sí, perquè són olé. Sí, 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 efectivament. Jo la fideuà sí, crec que, vamos, per lo que en diuen els familiars i amics, no es queixen. Però que tinc grans mestres, o sigui, Avelino, Toni, sí, Joma, tots. Ah, sí. Perfecte. David Pardo, com a director general de NT Gas, moltíssimes gràcies. Gràcies en nom de l'organització del concurs de Fideuà per fer possible que els cuiners estiguin més tranquils i confiats amb aquests focs, aquests fogons, gràcies a l'empresa NT Gas. I a disfrutar, sí, del concurs. Moltes gràcies i enhorabona per la vostra labor i la tasca que feu. Com dic jo, entre tots fem la festa. Segur, la Xina és, la Xina és. Gràcies. Gràcies. Bueno, i ara estarem ràpidament al nostre company Marc Oliva, que continua per ahir i crec que està molt ben acompanyat amb el representant de Destí Safor. Marc, endavant. Totes les personalitats. Jo continuo fent un repasset dels cuiners i les cuineres que estan avui ací a Gandia per a gaudir d'este concurs internacional de Fideuà. Mai millor dit, és internacional. Com podem veure, nosaltres estem amb restaurante Lo de Tere, un restaurant d'Uruguai que ha vingut fins a Gandia per a també provar sort i intentar, no?, ser la millor fideuà del món. Ella ja està posant-nos cares de dir, bueno, no sé si la mejor del mundo, pero por lo menos lo vamos a intentar, ¿no? Lo vamos a intentar, buenos días. Bueno, cuéntanos, ¿desde Uruguay hacéis o intentáis hacer las mejores fideuás del mundo? Intentamos hacer fideuá, creo que la mejor tiene que estar en Gandía, ¿no? Pero bueno, se intenta, todo se intenta. Bueno, cuéntanos, ¿cómo recibe la gente de Uruguay la fideuá de aquí? No, la recibe bien, se come, yo la hago más bien para reuniones con amigos y eso, porque se conoce poco, ¿no? Se conoce más la paella internacional, la fideuá menos, pero se recibe bien, siempre se recibe bien. La opinión, me imagino, de allí es, bueno, será la hermana de la paella, deduzco. Claro, y esto, y encima el recipiente, dicen esto, y con fideos, pero bueno, de a poco se va aprendiendo, de eso se trata.
Hay que hacer cultura, ¿no?, también de la fideuá como alimento individual y universal, y por eso también estáis vosotros. Bueno, cuéntanos, para vosotros, el truco, la magia de la fideuá, ¿qué vais a hacer para intentar ganarlo? La magia creo que es un buen caldo y el sofrito. Y después el punto del fideo que quede bien. Ahí está el truco del cocinero, por eso vine con Pablo, que es el que sabe. ¿Se atreverá a decirnos algo, Pablo? Sí, se tiene que atrever. Lo que pasa es que es tímido, Pablo, pero se atreve, sí. Bueno, sí. Vamos a ver, Pablo, acércate, por favor. Acércate por aquí. Ya veo que tenéis por aquí, no sé si nuestra cámara lo puede ver, ya tenéis el caldo preparado. Tú, como buen cocinero, cuéntanos, ¿cuál es para ti el secreto? Ya nos ha dicho ella más o menos las pistas. Sí, es más o menos lo que dijo ella, en realidad, un buen fondo, como hicimos ayer, dejar todo preparado y muchas ganas. Muchas ganas, eso es importante. Al final... Y de aprender, y muchas ganas de aprender de toda esta gente también, ¿no? Que uno viene de afuera. Y siempre se dice, ¿no?, cocinar con amor, me imagino que ayuda un poquito también a que las cosas salgan mejor, ¿verdad? Seguro, ¿esto se hace con pasión y amor o no se hace? Mira el calor que hace, esto lo tienes que hacer porque te gusta mucho. Bueno, me imagino que en Uruguay el pescado de Roca de Gandía no llegará. Me imagino que tendréis alguna forma de hacer que se parezca, ¿no? Cuéntame, Pablo, a ver que me cuente él, a ver qué dice. Habla de pescado bien de Uruguay, ¿eh? Sí, hay varios tipos de pescado. Tenemos otros tipos de pescado de roca también, con los que se pueden hacer varios fondos. Entonces, se puede hacer bastante similar al final. También se puede hacer bastante similar, sí. Pues mucha suerte. ¿Es la primera vez que participáis o ya habéis venido alguna vez más? Primera vez. Pues bueno, mucha suerte. Muchas gracias. Chao. Restaurante Lo de Tere, desde el Matiz Uruguay, que vienen a participar así al concurso internacional de fideuá. Dani, yo creo que ahora tú sí estás a José Manuel Navarro, presidente de Destisa Ford, para preguntarle, bueno, para Gandía, ¿no?, qué importante es un concurso internacional como este. Ahí sí es, Max, son cosas del directo. Yo que pensaba que esta vez ahí José Manuel, y no, José Manuel se venía así al set de Telesafor. Ella es presidenta de Destisafor y también es el jefe de un dels restaurantes participantes, como es Casa José. José Manuel Navarro, buena vesprada. Hola, buena vesprada, un placer. Bueno, deia yo, no sé si per comenzar per Casa José participant o per comenzar como presidente de Destisafor, anem directamente a lo que interesa. Com va, encara no ha començat a cuinar. Deia jo abans, José Manuel, que es notava que ja estaven cuinant perquè feia oloreta, és la fam que tinc, perquè fins a les 12:10, d'ací exactament... Bueno, ara estaran a punt de començar ja, no?, a cuinar-la. Sí, ara a les 12:10 començaven. Igual has començat a notar un poquet l'olor al fumer que estaven calfant-lo en les olles i ja comencen a eixir esos vapors, esos olors tan peculiars d'aquest fumer que preparem. I deia jo, Casa José, el teu restaurant, torna a presentar-se a aquest concurs internacional Fideuà de Gandia. És la quarta vegada, crec, que formeu part de l'equip. Sí, esta és la quarta edició que participem. I, bueno, sempre diuen que la tercera va a la mensura, anem a veure si este any és a la quarta. Hi ha que trencar la tradició, en aquest cas. Però és complicat, n'hi ha molta competitivitat, no? Sí, n'hi ha molt de nivell, n'hi ha molta gent que sap cuidar el producte, que sap cuinar, que li han agarrat el punt al fideu, a la fideuà, que fan uns fumers espectaculars i, bueno, ahí dels 30 n'hi ha la meitat, més o menys, que són grans competidors. Però confiança en guanyar? Sí, home. Fins a l'últim segon? Sí, venim preparats i venim en la moral ben alta i, bueno, un poquet de sort sempre acompanya. Perquè en Casa José Manuel, la fideuà no falta en el menú. No, és el plat estrella. El plat estrella de la nostra carta és la fideuà de Gandia. Després poden haver altres varietats de fideuàs, no? Però la fideuà de Gandia, en la recepta original que es marca l'associació Fideuà de Gandia, això és el plat estrella de la nostra carta. I de fet, avui dia, de tots els arrossos que poden haver en la carta del restaurant, és el que més demanda té. Així tenim, este és el llibret que edita l'organització de la Fideuà de Gandia del concurs, i així inclou, entre altres continguts, esta fantàstica recepta, com has dit tu, la recepta original de la Fideuà de Gandia. Tu notes que els teus clients cada vegada, la gent demana la Fideuà de Gandia. Sí, notem la gran llavor que està fent l'associació de Fideuà de Gandia per donar a conèixer aquest producte que tenim, com fiquem en valor aquesta fideuà i que té el cognom de Gandia, de la nostra ciutat.
Entonces, cada vegada els restaurants cuinem millor la fideuà i la mimem més, li donem més carinyo. Entonces, sí que és de veres que està notant-se la demanda del consumidor, demanamos les fideuàes, es nota. N'hi ha arrossos que van quedant-se darrere, que antes eren els punters, i la fideuà està convertint-se en la quarta estrella. Sí, està convertint-se. Jo no sé el teu cas, si allò de en casa de l'herrero cuchillo de palo, de fer tanta fideuà i de voler fer tanta fideuà a la teua cuina, si quan tens un diumenge lliure o un dia lliure en casa, fas la fideuà o ja estàs saturat de fideuà? Normalment sí que sol cuinar quan estem en casa fideuà, perquè els meus fills són apassionats també de la fideuà, els encanta. Però bueno, cuines altres coses, però la fideuà no pot faltar mai, la veritat. Mai pot faltar en casa. Ja com a president de Destisafor, associació del sector que reuneix la gastronomia, el turisme, l'hostaleria en la comarca de la Safor, l'aportació d'aquest concurs és un exemple de la peça fonamental que juga la gastronomia a l'hora de triar una destinació turística. I Gandia, afortunadament, té aquesta part gastronòmica que fa que molts visitants vinguin a Gandia. Sí. N'hi ha molta varietat. Sí, com bé dius, Dani, així la restauració de la ciutat, la restauració de la comarca, ens hem donat compte que la gastronomia és un producte turístic avui dia punter. Ens hem donat compte que havíem d'adaptar-nos i si volíem ser gastronòmicament un destí turístic important, havíem de fer molts esforços. I bueno, ahí estan els resultats de la gastronomia de la ciutat de Gandia a dia d'avui. És envidiable en molts llocs, ja comencem a sonar com a referents en molts mitjans de comunicació, comencem a aparèixer la gastronomia en moltes parts, ja comença a parlar-se un poquet de la gastronomia de Gandia i deixa de parlar-se d'altres gastronomies, i això significa que els restauradors estem formant-nos, estem adaptant la cuina a aquest turisme gastronòmic del qual parlem. I res, i n'hi ha que continuar reinventant-se, continuar millorant i apostant per la gastronomia, perquè si gastronòmicament som una ciutat potent, turísticament ho notem precís. Perfecte, i ens alegrem que el sector de l'hostaleria estigueu ja traient el cap en aquest context de la pandèmia, perquè sempre que parlem d'aquests titulars que esteu recuperant les xifres de temporades, campanyes passades, ens alegrem bona cosa. Com a mitjans de comunicació i com a consumidors d'aquests restaurants de la nostra terra, de la nostra ciutat, ens alegrem bona cosa. I la cosa va... Aquesta recuperació va més, sí, poc a poc, no? Sí, la veritat és que aquesta campanya no tan... una gran afluència de gent. Hem notat que els turistes han confiat en la nostra ciutat com a destinació segura, no? que estem promocionant també. I, per supost, nosaltres, els restaurants de Gandia i dels voltants, hem d'agrair moltíssim a tota la ciutadania de Gandia i els ciutadans de la Safor, que ens han apoyat tant, els mitjans de comunicació també que heu estat al nostre costat, perquè hem passat moments durs i moments molt complicats, no? I psicològicament estàvem passant tots. Sí. Qui diga que no, mentís. Hem passat moments que no sabíem on anàvem a parar, no? I notar este carinyo dels mitjans de comunicació, notar el carinyo de la gent de Gandia i dels voltants, ens ha ajudat a agarrar força, no? I a dir, això no pot quedar-se així, no? Tenim que treure el cap. I, bueno, i a poc a poc ho hem aconseguit i estem ahí. Estem avui en dia tornant a ser el sector principal, no?, de la nostra ciutat. Sí. Ens agrada quan cridem, en este cas a casa José, una taula per a quatre, és que ho tinc a tope. Està igual, l'endemà, i canviem. Això ens encanta que passi. Sí, sí. Això és bona senyal. José Manuel Navarro, moltíssimes gràcies. Enhorabona com a president de Destisafor i molta sort com a responsable del restaurant Casa José, que estan ahí ja mans als fogons. Estan preparats, ja van a començar, ja van a començar. Moltes gràcies, José Manuel. Gràcies, molta sort. Com sempre, un plaer. Gràcies. Donem pas al nostre company Marc Oliva, perquè què seria un concurs sense jurat? I el jurat d'aquest concurs internacional Fideuà de Gandia no és qualsevol cosa. El seu president, Evarist Miralles, crec que està amb tu, no, Marc? Efectivament, Dani, estem amb el president del jurat d'aquest concurs internacional de Fideuà, en la seva 46a edició, Evarist Miralles. Molt bona vesprada, Evarist.
Buenas tardes. Bueno, 46 edició. A pesar de tot, a pesar de que semblava que podia ser més complicat, estem veient que és un concurs internacional de fideuà, com Déu mana, vull dir, amb gent, amb un poquet de públic sempre mirant l'aforament, amb mascareta, això sí, però gaudint de la fideuà. Sí, pensa que és un dels anys que més concursants de fora del país ha vingut. Disfrutant i mereixem esta festa que es mereix Gandia i la gastronomia valenciana en este concurs de fideuà. 30 concursants, això sí que era el mínim i el màxim, vull dir, eren els concursants que volia des de l'associació de fideuà. Com veus tu el nivell? Bueno, imagina que està prou alt, no?, com tots els anys, però com veus tu el nivell? Enguany és un any molt, molt, conforme ho veus, i el representat de restaurant és un any d'un nivell altíssim, molt, molt, molt alt. Coneixent els cuiners que van a cuinar tot això, dius, enguany anem a disfrutar de... I va ser molt difícil triar enguany la fideuà. Anava a preguntar-te precisament això. Has de provar 30 fideuàs diferents? Hem de provar 30 fideuàs diferents, siguent els mateixos ingredients, cada un li dona una mà i que guanyi la més bona, és molt fàcil. Què és el que intenteu notar per a posar una per davant de l'altra? Com es nota després de tanta fideuà diferent? Tu pensa que fem diversos roms, fem diverses rondes i el que fem és anar descartant i al final es queden 10, 15, que aquestes són les que tastarem. El que ens cenyim és a la recepta original, que no comporta components aliens a la fideuà, i que al final puguem disfrutar de, no d'una cullerada, sinó un plat sencer de fideuà i que tinga el gust de la mar, del Mediterrani, que tinga el gust de la fideuà de les nostres mares. M'imagine, vine si els sembla cap així un poquet, disculpa. M'imagine, Evarist, que és molt complicat, però alhora també és molt gratificant ser el president, no?, del jurat d'aquest concurs internacional. És una gran responsabilitat, és una gran responsabilitat perquè hem de triar la millor que té que representar a tot el que simbolitza la fideuà. Responsabilitat de que estiga bona, responsabilitat que siga just i responsabilitat d'un any tan difícil de que guanyi la millor. Prefereixes ser jurat o ser participant? He tingut totes les facetes, des de participant, he sigut jurat, he estat en organització, he estat ajudant, he estat demostrant per tot el món el que és la fideuà, pues al servici de l'Associació de Fideuà de Gandia, el que ells en diguen, ahí estarem. On n'hi ha més pressió? M'imagino que participant o així, no sé, vull dir a la teva esquena, no externa, sinó teua pròpia. Com a jurat, perquè jugues en la il·lusió de 30 equips que han fet un esforç important de tancar el seu restaurant per estar avui així. Entonces, té que guanyar intentar que guanyi la millor. Bueno, pues Evarist Miralles, president del jurat del 46 concurs internacional de fideuà. Moltes gràcies, molta sort. Si vos sobra un poquet quan acabeu de provar-los, a veure si els porteu un poquet a la tele i els provem també nosaltres. Gràcies, guardarem un platet, no patiu. Moltes gràcies, Evarist. Bueno, Dani, jo crec que també estàs amb una de les grans personalitats. Jo crec que amb el que ha fet possible que puguem estar avui així, no?, a l'hotel RH Bairena en Spa, no? Així és, Marc. Recordem, estem en rigorós directe disfrutant d'este concurs internacional Fideuà de Gandia, que la 46 edició reprèn aquest espai que és fantàstic. Ja sabem, escenari habitual del test de magazín a Telesafor. No és que ens hem de vindre, perquè així ho tenim tot, tenim tranquil·litat, tenim bones vistes, tenim la piscina, encara que no la tastem, perquè així venim a treballar, però no serà per ganes. I el responsable de tot l'equip que treballa en este hotel RH Bairena en Spa està amb nosaltres, el seu director, Vicente Frasquet. Buenas tardes, Vicente. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Pues encantados. Estando aquí en el hotel RH Bairén, pues no podemos estar mejor. Y además, he de decirlo, estamos en este set que nos ha instalado Leroy Merlin, que también estamos agradecidos. Y este directo también es posible gracias, decíamos, a NT Gas y al hotel RH Bairén en Spa. Encantado como director de tener todo este jaleo aquí montado, ¿no? Sí, estaba la verdad que encantado, contento y ahora justo cuando se ha oído me he puesto nervioso porque entre personalidad y el responsable de todo esto, digo, ostras, para bien y para mal. Esto me estoy poniendo nervioso y todo. Pero es un placer, ¿no? Ver todo que este, va, yo encantado. Este que aquí disfrutando del día. Estos son los momentos para los que trabajamos, para ver ahí todo el ambiente, para echar una mano a Gandía, a la gastronomía. La verdad que se trata de esto, de disfrutar. Disfrutar, el tiempo acompaña con un
una neblilla que también se agradece porque el sol directo ahora hay mucha temperatura. Realizarlo aquí en este tiempo todavía de pandemia, para hacer referencia, es una tarea difícil de organización, ¿no? De tenerlo todos los diferentes sectores, zonas distribuidas y controlar el aforo. Eso es primordial. Sí, la verdad que desde un principio, cuando nos sentamos a prepararlo y a diseñar el evento, había que renunciar a muchas cosas, pero simplemente para conseguir que se pudiese hacer, porque si no había cosas innegociables, porque la seguridad es lo más importante que podemos tener aquí, tanto para los cocineros como para los trabajadores del hotel, para toda la gente que está en la organización y luego para vosotros, todos los invitados. Entonces es muy importante la seguridad, y ese ha sido el primer paso. A partir de ahí lo hemos construido todo intentando que sea pues lo mejor posible y que todo el mundo pueda disfrutar. Yo sé que el Hotel RH by Airean Spa, Vicente, está muy ligado, tiene una relación muy directa con la fideuá de Gandía, con el plato. Aquí habéis tenido actividades relacionadas que implicaban a los propios clientes del hotel. Tenéis el plato en el menú, no me equivoco, ¿verdad? Correcto, correcto. Nosotros hay clientes que nos lo están recordando porque llevamos este verano y el verano pasado que no se pudo hacer, y junto con Avelino hacíamos todos los viernes por la tarde un pequeño concurso y sobre todo porque les enseñábamos cómo se hacía la fideuá. Concursaban entre ellos, pues bueno, siempre está la broma de poder a ver quién gana, y sobre todo lo más importante era pues bueno ese ambiente, ese conocer ese producto que mucha gente no lo conoce, y de alguna manera pues ese pequeño granito de arena que hacíamos entre Avelino y nosotros, pues para que fuese pues eso, sí. una parte más de dar a conocer Gandía como destino. Y el plato, digo yo, la fideuá en el menú del Hotel RH by Airean, la gente pide la fideuá de Gandía. Sí, la comen y se hace todos los viernes. Se hace, bueno, hoy lo hemos cambiado para hacerlo coincidir con el día de la fideuá, pero sí que todos los viernes se prepara la fideuá de Gandía y se pone en el buffet, y al cliente la verdad que le encanta, es un plato que le encanta. ¿Y tú en casa comes? ¿Cuándo fideuá de Gandía? Mi madre cuando la hace, que la hace muy buenísima, la hace muy buena, que por cierto ahora cuando me vea me dirá, te veo en la tele y no te veo en casa, será, tienes poca vergüenza. Pero la fideuá de Gandía tiene ya, se vende, ¿no? Se vende solo el plato de sí, la fideuá de Gandía. La verdad que sí, es que a todo el mundo le gusta, lo comentaba el alcalde el otro día en la presentación, que decía, es un plato que siempre que se presenta, tenemos la obligación nosotros a nuestros invitados de que vienen a Gandía a enseñarlo. Pero del mismo modo, todo el mundo le gusta, lo disfruta, y la verdad que bueno, que ahí estamos, y ahí estamos para defenderlo, porque es una responsabilidad la que tenemos. Efectivamente, bueno, responsabilidad la que tienen todos los participantes en estos momentos, que ya ahora sí que huele, ya no es el fumet de antes, ya sí que han puesto los ingredientes en el fuego. Así que suerte para todos, y ya solo nos queda decir que gane el mejor, ¿no? Que va a ser así. La entrega de premios, vamos a cambiar de escenario. Sí, la terraza del hotel. Nos iremos ahí arriba a la terraza y allí se hará la entrega de premios, y también podremos aprovechar y degustar la fideuá. Perfecto. Unas que hemos hecho nosotros y luego las que han hecho los participantes. Perfecto, pues nosotros vamos a parar luego, mucho más adelante, retomaremos el directo para trasladarnos arriba y ya repartir los premios y verlo todo en directo desde aquí, desde el Hotel RH by Airean en Spa de la Playa de Gandía. Vicente Fresquet, muchas gracias y a disfrutar de la fiesta. A pasarlo bien todos. Gracias a vosotros. Gracias. Durante seguir, no sé si el meu company, Marc Oliva, li puc donar pas, està per ahí. Recorde, són 30 els participants que estan pues ara ja lluitant per a fer la millor fideuà de Gandia. I companys, digueu-me si podem donar pas al meu company Marc Oliva. Sí, crec que ja Marc Oliva està preparat. Endavant, Marc. Efectivament, podem donar-te pas, Dani, i te'l dono jo mateixa, si el sembla bé. Estem amb Xema Soler, també del jurat d'este 46 edició del concurs internacional de fideuà. Ell és gerent i cuiner i chef del restaurant Street Food de Gandia. Hola, Xema, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, 30 fideuàs que provar avui, 30 gustos diferents, 30 mans diferents. Ho teniu difícil? Sí, la veritat que és molt complicat. Són moltes fideuàs, però bueno, jo crec que estarem a l'altura. Bueno, vosaltres també sou especialistes per a fer fideuàs. Les feu un poc diferents, les feu quadrades, que també és una forma diferent de fer la fideuà, però al final l'essència i el sabor ve a ser el mateix, no? La fideuà és la fideuà.
Sí, al final jo faig una cuina creativa, o sea, però sempre en base de les raels nostres, valencianes, i cuina molt de rael. Entonces, jo no faig fideuàs com estes, però al final, si tu reinterpretes un plat, l'essència té que estar ahí. Entonces, les fideuàs que jo faig, o que siguin diferents, tenen que tindre tota l'essència i tot el mateix sabor d'una fideuà d'estes. Si no, no tindria sentit el que faig jo. Imagina que el peix de roca, la morralla de roca, ha d'estar present precís, no?, en qualsevol fideuà que es faci, ja. Tant aquí com qualsevol plat que es diga fideuà. Sí, clar que sí. Un dels ingredients bàsics en la fideuà és el caldo. Entonces, claro, ahí la selecció de la morralla, perquè igual no totes les morralles són igual. O sea, el xef té que tindre una bona mà i una bona selecció ja soles per elegir la morralla. Imagina ja el resto dels ingredients. Imagina també més coses fonamentals del que sempre parlem tot, perquè així ens fem molt de dir el fideu ha de ser el que és. El fideu del número 4, el fideu del foraet, cada un li diu d'una forma, però tot el món juguem en el mateix material i encara així i tot les fideuà siguen diferents. Sí, és evident. O sea, ja respecte al fideu, jo també som... Ahí n'hi ha una teoria. N'hi ha no? Molta gent, que si un el gros finet, jo soc un finet, el gros no m'agrada molt, però al final tot està en la mà. I jo com a cuiner, mira, i tots els meus restaurants, mira que han passat cuiners en la meva cuina, a voltes donant la mateixa cuina, la mateixa recepta, no és igual, que la faig a un altre, en la fideuà passa el mateix. Al final és la mà de cada un. I jo sempre ho dic, el carinyo és l'ingredient més important, i el carinyo ixe no te'l dona res, això no ho ven en el supermercat. L'ingredient no és el carinyo el posa a la mà. Bueno, conta'ns, esteu ja mirant que ja han començat a preparar les 30 fideuàes, n'hi ha molt de nivell, ens ha dit també Varis Miralles, com es fa per a trobar ixe gustet diferent entre unes i altres? Pues ahí està la realment complicació, no? Perquè al final estem parlant de que són unes fideuàs que són pràcticament iguals, compten la majoria en els mateixos ingredients, perquè hi ha ingredients que si hi fiques ja directament no valen, no? Perquè no, tenen que ser típics. Però a voltes nosaltres, clar, ja tinguem una experiència, a voltes a simple vista, de les 30, igual en un vistazo, a simple vista ja pots descartar-ne unes quantes, ja es donen compte a simple vista. Però després, que són molts factors és que intervenen, sobretot si està molt pastosa, i sobretot el que més important és el gust, no? Té que tindre molt de sabor. I al final, jo crec que es batís, no? Després de 30 es comences a descartar, però arriba un moment que se fiquen ja 5 o 6 i ahí està el dilema important. Però bueno, també el més important és que hi ha molt de jurat. Entonces, ahí per això tant de jurat, si fora la decisió d'una persona seria per a mi inviable. Entonces, al haver tant de jurat és el que ja ajuda la recta final de les últimes paelles, les últimes fideuàs, a agarrar la decisió final. I aquest consens, no?, tan necessari també a l'hora de poder puntuar. Bueno, pues Xema Soler, bueno, jurat d'aquest concurs internacional de fideuà, també xef de street food en Gandia, a més d'altres restaurants. Moltíssimes gràcies, bueno, i ànim, perquè encara que és molt de bo, dona molt de gust provar les fideuàs, m'imagino que també té la seva complicació. Moltes gràcies. També farà pesat. Moltes gràcies a tu. Bueno, Xema Soler, com deia, xef i jurat del concurs de fideuà. Nosaltres seguim, i així ja han començat, ja estan posant tots els ingredients, cadascú, això sí que és de veres, i és una de les coses que ens diuen des del jurat, cadascú comença d'una forma diferent. Ahir han començat posant el caldo, així estan posant peix i ceba, per així també cebeta, i estan posant ja les galeres. Bueno, cadascú ho fa al seu estil, a la seva forma, i anem a veure finalment qui és el que guanya en aquesta 46 edició del concurs internacional de fideuà, Dani. Bueno, pues veiem que, Marc, no tens temps per avorrir-te, tu ben pendent, a veure si ja arribes a veure quina pot ser la millor fideuà de Gandia. Jo sé que encara tens a la butxaca esa cullera de fusta que estava per així, la tenia jo, però la tens tu, no passa res, ja ho aclarirem. Però veig si pots clavar alguna cullera en alguna fideuà i a veure qui, si ja saps, encara que aprofite per a dir que tot aquest concurs hi ha un notari que és el que fa que siga tot neutral i objectiu. Quan acaben les fideuàes, entren a la part de l'interior de l'hotel, però hi ha un número assignat que es va donar a la nit en el sopar del Palau Ducal, però després aquests fideuàes es converteixen en un número i una lletra. Els participants crec que es queden en la lletra i el jurat en el número, i en cap moment saben de quina fideuà és la de qui. No ho saben ni els propis cuiners, ningú ho sap.
ho dic, i tot vaig notar-hi. Així és que la confiança en el resultat és plena. Estem parlant de la Fideuà de Gandia, tot un atractiu turístic, gastronòmic, però sobretot es quedem en la paraula turístic. I això ho compartís amb les falles de Gandia. I n'hi ha una representació, com sol ser habitual, en esta edició limitada, la 46a edició del concurs internacional. I ja passe a presentar-los a les persones que m'acompanyen. Parlem de les falles, representació, la màxima representació, les falleres majors de Gandia del 2022. Estan amb nosaltres Cristina García i Clara Tortosa. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Hola, Clara. Quant de temps ens veurem-nos? Ja tornem, ja anem per la segona entrevista. A poc a poc anem avançant. Com veus? T'agrada tu la Fideuà de Gandia, Clara? Més o menys. Bueno, tu eres més de paella? Sí. Perfecte, això no passa res, hi ha gustos per a tots. Les falles majors no van mai a soles i avui estan acompanyades per el vicepresident de la Federació de Falles, Francisco Martínez. Francisco, bona vesprada. Hola, vesprada, Dani, com va? A disfrutar una més de la Fideuà de Gandia, que ja el test de pandèmia, el context ens ho permet, no? Hi havia gana de vindre. Hi havia molta gana, i més en un acte com aquest, que ja són veterans, ja han vingut, han participat moltes vegades i apeteix reprendre la normalitat que ens han furtat. Així és. Bueno, després us preguntaré també si sou de Fideuà, de paella, si sabeu fer la Fideuà de Gandia, que és important. Cristina, clar, la primera experiència, això ho repetiré moltes vegades, perquè són molts actes que aneu a viure per primera vegada, com a fallers majors de Gandia del 2022, en la Fideuà de Gandia, jo suposo que un concurs, com a gent de Gandia que sou, que coneixeu perfectament, i com ho veieu? És més de lo que... O ja havíeu compartit el concurs en altre moment? Sí, nosaltres... Bueno, jo, la xiqueta sempre està en el col·le, però jo sí que havia vingut més vegades en el meu home. I, bueno, a mi m'agrada molt la Fideuà i el concurs em pareix una passada de veres que és molt, molt xulo. Viure-lo. I a més, hem de tenir en compte que el nom de Gandia, gràcies a aquest concurs, igual que també les falles de Gandia, van per tot arreu, sona el nom de la ciutat, gràcies al concurs, i això ha que apostar, no? I a més, està boníssima la Fideuà de Gandia. Ai, està boníssima. A mi m'agrada paella, però la Fideuà em torna loca, sí, estic... I això n'hi ha que transmetre-lo a tot el món. Ah. Clara, deies tu que ta mare és també la Fideuà, li agrada. Tu després ja has vist totes les Fideuàs, has vist els participants? Encara no. Encara us has vist, tens ganes de veure com cuinen ahir la Fideuà de Gandia. Sí. Dèiem que les falles de Gandia sempre estan presents, ben representades en el concurs de Fideuà de Gandia. L'any passat no va poder ser, però estem en un exercici atípic de les falles de Gandia, però s'arriba per estar al concurs, no? Sí. La missió nostra és participar de l'activitat social de la ciutat, i un acte com és el concurs de Fideuà no podem eludir-lo. És un acte que representa Gandia d'una manera molt, molt important, com pense que les falles també ho representen a nivell festiu, a nivell cultural i a nivell de tradició. Mm. El pròxim dissabte hi ha una cita important que podem viure en directe també a Telesafor i per streaming en la web telesafor.com, la demanà de les falleres majors de Gandia. Hi ha nervis? Ganes de que arribi aquest moment? Moltes ganes, nervis encara no, però el dissabte ja t'ho diré, a veure com estem, no, Clara? Sí. Tens ganes de que arribi aquesta demana, veritat? Molt. Què suposa la demana, Francisco, dins de tots els actes de la Diguem de la gent que la demana és com el cuir d'eixida dels actes ja oficials, perquè hem fet uns actes oficiosos en els que ens hem conegut, a la nova cort, però diguem que el primer acte oficial en el que es coneix l'alcalde i els que prenen de manera ja seriosa de Fair Majors és l'acte de demanar, i a partir d'ara ja no se para. Pues en directe, este dissabte anirem informant de l'hora, la demanar, així, en Telesafor, la demanar de les fallers majors de Gandia del 2022, de Cristina García i de Clara Tortosa. Posem el punt de seguit. Moltíssimes gràcies, vos deixem que aneu disfrutant i olorant esa... l'oloreta que deixa les Fideuàs de Gandia dels participants. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins a dissabte, es veiem. Donem pas al nostre company Marc Oliva, que està ja, perquè sí, estan tots els representants polítics municipals. Crec que estàs amb el regidor Pascal Renol, no, Marc? Així és, Dani. Això ja saps que és una autèntica bogeria, com pots imaginar-te. Estem amb Pascal Renol, regidor
del Ayuntamiento de Gandía. Pascal, muy buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Tú qué tal? ¿El ambiente lo vemos bien? Estem vivint una 46 edició del concurso internacional de Fideuà. La veritat que en mascareta, però a gust, no? A ver, yo creo que se está muy bien. Además, se ve una alegría. Psicológicamente creo que hace falta volver a esta normalidad que mucha gente pide, y sobre todo dando un producto, vendiendo un producto tan sumamente importante, dando a conocer nuestra ciudad. Porque lo importante, Marc, es que la gente asocie la Fideuà con la ciudad de Gandía. Creo que a nivel turístico, a nivel de gastronomía, es sumamente importante hacer ese lienzo tan, tan fuerte. Qué bueno es, por lo tanto, ¿no?, que haya restaurantes, bueno, los vemos por aquí, de Uruguay, de Costa Rica, de México, de Estados Unidos. Hay restaurantes de todo el mundo que vienen aquí a participar. Es que justamente creo que esta es la gran diferencia que se tiene que desmarcar este año. Y creo que todavía falta más. Yo la semana pasada, en las noticias a nivel nacional, que vi el concurso La Paella, que vi que había gente de todo el planeta, creo que tenemos que dar ese pequeño paso todavía que nos falta, pero creo que vamos bien. Los medios de comunicación están haciendo mucha fuerza, vosotros estáis ahí a pie de cañón, gente, periodistas que vienen también de fuera de las fronteras de España. Creo que vamos por el buen camino. Yo estoy convencido de que unos cuantos años nos falta para llegar al nivel de La Paella. Tiempo al tiempo, y Gandía, desde luego, que se va a favorecer de ello. Lo que es evidente, yo creo que hay que separar, ¿no?, individualizar la Fideuà de La Paella. La Paella es obviamente un plato tradicional autóctono también nuestro, pero la Fideuà tiene que ir por separado, no tiene que ser la hermana de, sino tiene que ser un plato propio, ¿no? Totalmente. Mira, yo te voy a contar una anécdota muy rápida. Cuando vienen los familiares de Francia, vienen con el prototipo de conocer la paella, nunca he comido una paella típica, y yo les digo, bueno, la paella la habéis probado, ¿habéis probado la Fideuà? No. Y cuando la prueban, te digo que más del 50% se quedan con la Fideuà. Por eso hay que dar a conocer el producto, porque realmente a nivel de gastronomía es una pasada de bueno, y tenemos que hacer fuerza en ello. Cuando vienen los familiares de Francia, la Fideuà la haces tú, Pascal. No, ya me gustaría. Voy a los buenos restaurantes que tenemos de aquí en Gandía, y están, pues, vas a cualquiera de ellos y sabes que vas a quedar bien. Y cuando ellos realmente la prueban, se descubren un plato totalmente diferente, porque es que la gente, a los extranjeros en concreto, hay que explicarle que bien lo que estás diciendo, Marc, que no tiene absolutamente nada que ver la paella con la Fideuà. Hay que diferenciarse. Creo que tenemos, bajo mi humilde punto de vista, un producto incluso mejor. Yo lo creo de verdad. Y además explicarles, ¿no?, que es una Fideuà, que es un plato de Gandía. Es un plato valenciano, pero es un plato de Gandía creado por pescadores de Gandía en nuestra lonja, en nuestro muelle, en nuestro puerto, ¿no? Es que además sabe a mar. Y lo tenemos ahí delante, mira el sitio perfecto que estamos. Hoy voy a grabar yo un vídeo para redes sociales en francés, para que toda Francia, que tú sabes que el turismo, el 7% de turismo extranjero que tenemos, es mucho de francófono. Aquí viene bastante francés, viene belgas también, viene suizos, y creo que tenemos que aprovechar ese perfil de turista para dar a conocer nuestra ciudad gracias a uno de los mejores productos que existe en el mundo, como es la Fideuà de Gandía. ¿Podremos probarla luego? ¿Tú qué crees? Yo me voy a quedar seguro, a ver si puedo picar algo, y de hecho me sentaré contigo y hablamos de fútbol, que cuando me siento con este periodista me encanta que me explique la actualidad deportiva de la ciudad. Bueno, pues para eso estamos, para todo un poquito. Pascal Renol, concejal del Ayuntamiento de Gandía, mil gracias. No, muchísimas gracias a ti, Marc. Bueno, pues les autoritats, ja has vist, ja estan passant per així, totes en ganes de provar les fideuàs. Dani, jo tinc, antes me fes menció, jo tinc la cullera, la tinc així preparada, perquè encara no es pot, evidentment, estan tots fent la preparació, però jo, en quant en donen permís, jo vaig a clavar la cullera i vaig a intentar tastar les millors fideuàs del món. Bueno, la qüestió, Marc, és que clavar la cullera, sempre claves la cullera, però ara ho t'has justificat amb la Fideuà de Gandia. Després la desinfectem i clave jo la cullera també, que així hi ha Fideuà per a tots. Esperem. Però de moment parlem de la Fideuà abans de tastar-la. I anem parlant de la Fideuà, del seu atractiu que té turístic, gastronòmic, cultural. I així és molta la gent que ve. Representants polítics municipals, no en falta ni un en este comboi de la Fideuà de Gandia. I tenim així la prova, ens acompanya com a portaveu del Partit Popular, representant el grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, Víctor Soler. Víctor, bona vesprada. Molt bona vesprada a tots i gràcies per convidar-me a passar un ratet amb tots vosaltres en un dia
en el que pues intentem dotar de normalitat un esdeveniment tan nostre, tan tradicional com és el concurs de Fideuà. Hi havia molta gana, no podien faltar, encara que, bueno, jo lleve així la mascareta perquè estem en aquesta distància d'un metre, perquè així estan complint les mesures de seguretat. Hi havia molta gana perquè el concurs Fideuà de Gandia són lletres majúscules perquè fa a producte turístic i allò de portar el nom de Gandia per tot arreu del món, pràcticament, no? Sí, jo penso que tenim que anar a poc a poc recuperant, no és una normalitat com abans, perquè això malauradament no pot ser, però sí no perdre costums que ens configuren i identifiquen com a ciutat, com a destí turístic, com a una cultura molt nostra, que és la gastronòmica, on no tots els municipis ni els destins turístics poden dir el que pot dir Gandia, i és que té un plat típic que va néixer a Gandia, que es va configurar a Gandia i que per a nosaltres pues, suposa tot un repte en el futur de cara a continuar promocionant-lo i sobretot utilitzar-lo com una ferramenta turística. Es tracta també de sumar aquest valor afegit que la Fideuà ens dona. Es tracta d'exportar-la a nivell nacional, que ja la coneixem tot el món, però també internacional. La veritat que jo estic desvenit de veure com hi ha concursants de països com Estats Units, Puerto Rico, i això jo crec que és bo. És bo perquè al final tenim que intentar posar-li el nom Fideuà, però també el cognom de Gandia, al nostre plat i que sobrepasse les fronteres nacionals i internacionals. I a més, este concurs és un bon exemple d'allò de la implicació privada, pública, perquè sí, entre tots, fan la festa. A veure, jo crec que tots tenim que posar el nostre granet de sorra i intentar contribuir cadascú des de l'àmbit de la seva responsabilitat a que el certamen siga gran. Des de l'associació organitzadora jo crec que no se li poden posar cap pero, al contrari, tenim que donar un aplaudiment ben fort i encoratjador perquè són persones que altruistament estan treballant per a promocionar la nostra Fideuà des de fa molts anys. I això hi ha que posar un valor, aquest poder de la societat civil, dels professionals de la restauració de Gandia, que en el seu moment se van unir per a juntar forces i tirar endavant aquest certamen. Però la part pública, en aquest cas, l'administració, com a ajuntament, com a diguem, membre de la corporació, en aquest cas en l'oposició, crec que hem que tirar un poquet més de força i hem que estar al costat d'ells, no només avui, que és important, sinó durant tot l'any. El concurs de Fideuà hauria ser els 365 dies de l'any, en moltes vessants, en moltes accions que es poden fer i se deuen de fer, ja no pensant en el tema de la pandèmia del Covid, sinó coses que es poden fer. El concurs és important, avui es parla de la Fideuà, als mitjans de comunicació, les xarxes socials, però és important que es parli de la Fideuà durant tot l'any, perquè al final aconseguim que la Fideuà s'associe a un destí turístic, que és el de Gandia. I això també és promoció turística, i això també és hi ha una repercussió a nivell de restauració, de turistes que venen a tastar la Fideuà als restaurants de Gandia, i en definitiva també exportar el nom de Gandia. Tot això s'ha de fer, i des de l'Ajuntament a mi m'agradaria que apretarem un poquet més l'accelerador i que posarem aquest repte, no?, de cara als pròxims anys. Pues Víctor, sobre la pregunta, ¿vostè s'ha fet Fideuà de Gandia? Ja sabia jo, Dani, que no podia escapar-me d'esta entrevista sense tot la pregunta. Tot això per no fer la pregunta a Fideuà o Paella, que és més compromesa. Pues jo, no. Si s'ha fet la Fideuà. Pues te vaig a contestar als dos. Jo sóc de Fideuà més que de Paella, i això que sóc molt d'arròs i de Paella també, però la Fideuà per a mi és el meu plat principal. Jo sóc un gran tastador de Fideuà i un pèssim cuiner, no només de Fideuà, sinó de qualsevol altre plat. Per tant, no, millor que me conviden o anar a qualsevol restaurant de Gandia o de la platja per a poder anar a gaudir d'una bona Fideuà. Això anava a dir, la qüestió és disfrutar la Fideuà de Gandia. Víctor Soler, com a representant del grup municipal del Partit Popular de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies i a disfrutar del concurs. A vosaltres, gràcies. Donem pas al nostre company, Marc Oliva, que ara, perquè així parlàvem amb la representació de les falles, la Setmana Santa. Marc, també està present, no? Efectivament, Dani, si abans parlàvem amb la representació de la Federació de Falles, com no podia ser d'una altra forma, també la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia està representada avui. I a més, al igual que t'ha passat a tu amb elles, avui també així estem amb una recient nomenada, recient demanada, podríem dir, padrina de la Setmana Santa de Gandia, Mari Carmen Carrió, molt bona vesprada. Carrió, perdó. Molt bona vesprada. Bueno, i Emili Ripoll també, president, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Ja estem així, estem al costat dels fogons,
He de dir que estem prou millor situats que en el set està Dani, no anem a negar-ho, perquè ja estem olorant el que és les millors, o seran les millors fideuàs del món. No sé com esteu notant ja l'ambient. Sí, sí, espectacular, una delícia. Ui, estar així és un privilegi total. Com esteu vivint esta primer acte, podríem dir, després del nomenament, després de la demanada de l'altre dia, com estàs vivint este primer acte com a padrina ja de la Setmana Santa? Amb moltíssima il·lusió i, bueno, vull trobar les paraules que van més enllà de sentir més per expressar-ho, perquè això és un privilegi de Déu, veritat que sí. Emili, tu ja tens un poc més d'experiència en aquests actes. La veritat que hi ha algunes diferències, no tenim el públic que hem tingut altres edicions, però sí que és de veres que estem vivint un ambient, jo crec que tan especial com el d'altres anys, no? Sí, jo penso que ha plegat el moment, no?, que hem de començar a conviure, no?, conviure en el que tenim i començar a fer els actes a les restriccions que corresponguen, però hem de començar a viure, no?, perquè hem estat massa temps, no?, en casa i lluitant contra el virus. És de veres que estem avançant, moltíssim, però hem de continuar a fer actes, no?, este acte tradicional a Gandia, no?, ja la 46 edicions del concurs internacional de Fideuà, que es diu Pronto, no?, i una faena darrere, i evidentment la Setmana Santa com part de la societat gandiana, no?, sempre ha d'estar ahí recolzant aquelles iniciatives que siguin bones per a la nostra ciutat. Clar, perquè ho hem parlat en pràcticament en tots els entrevistats, si hi ha algo que representa a una ciutat, en este cas a Gandia, és la seva gastronomia. I així en Gandia tenim molta, però en concret jo crec que la fideuà ens representa millor que res. Sí, sí, mos identifica. Jo el dia que fas fideuà en ma casa n'hi ha doble alegria, perquè estan tots contents i és el nostre, i el que més contenta em fa a mi és que va de generació en generació la fideuà. Anava a fer-te una pregunta ara en un moment, però ja me l'has respost. Tu fas fideuà en casa? Sí, sí, cada 15 dies és festa. El meu fill, bueno, i la meva família. Mama, avui fes això, que saps que mos agrada tant. Dic, i tant que sí. Per tant, tix bona. Humilitat a part, sí. Veritat que sí. I no el fa posar-te ahí en un dels fogons a veure i participar, a veure què pot passar? Sí, no m'importaria en absolut, veritat que sí. Sempre s'aprèn, sempre. A l'associació Avelino, que estarà per ahí, a l'associació de Fideuà de Gandia, tenim una participant per a la 47 edició, eh? Sí, sí. Ja la tenim així apuntada, eh? Sí, sí, i molt de gust. Emili, tu també eres de Fideuà? Jo soc de Fideuà, sí. Però de provar-la o de fer-la? M'agrada cuinar-la i mitjar-me-la, les dues coses. Evidentment, com a bon grauer, no?, gent de la mar, que ens agrada molt el peix, no? I evidentment este plat és típic pegament marítim, no? És un plat que evidentment que els graueros ens agrada molt cuinar perquè tenim bon peix, no? I la veritat és que n'hi ha que treballar-lo, i la veritat és que és un plaer, no?, plaer escoltar aquesta oloreta que fa ara, no?, aquesta quantitat de fideuàs que hi ha, i desitjant provar-les, no?, si vols deixem provar-ne alguna. Així és, bueno, pues, com deia, la padrina de la Setmana Santa de Gandia i el seu president, Mari Carmen Sarrió i Emili Ripoll, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a seguir gaudint d'esta festa. Moltíssimes gràcies. Bueno, Dani, jo crec que estàs ara sí amb la màxima autoritat de l'Ajuntament de Gandia. Imagina que ell també serà de Fideuà, segurament. Pues així és, tens tota la raó. No ho sabem, anem a preguntar-li-ho, perquè així ja està la Fideuà, la paella. La Fideuà, de moment, va guanyant. Estem amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, bona vesprada. Bona vesprada. La primera pregunta, jo la deixava per al final, però bueno, Marc m'ha obligat. Fideuà o paella? Si som de Gandia, som de Fideuà. Això és, de Fideuà de Gandia. De Fideuà de Gandia. Ja, i la paella està molt bé i és un plat molt valencià, m'agrada molt. Però el que més m'agrada és la Fideuà, perquè a més permet que quan uno ve a Gandia, la seva primera experiència, que avui l'estada en una ciutat ja no és simplement estada, ja és una experiència, i quan ve una persona de fora, venen amics a conèixer Gandia, a conèixer la ciutat, el que més m'agrada és que mengen fideuà, que és també un bon pretext. Però menjar-la, també fer-la? Fer-la, a veure, jo la cuina molt bé, però la cuina de la fideuà molt mal. M'han d'ensenyar perquè la cuina... La qüestió és disfrutar-ho, la... no és fer-la exactament, perquè tampoc... Exacte. No... No, és la litúrgia de sí, la sobretaula, la litúrgia de la preparació. M'agrada més ajudar que fer-la, perquè la química dels caldos me costa molt, sí, la química de la fideuà dels arrossos. La cuina m'agrada, però això ho he de perfeccionar. A veure si l'associació Fideuà de Gandia me tira un cable i la podem cuinar, bueno, bé. De moment així tenim, posar-ho en pràctica en aquest llibre que ha editat l'associació organitzadora. Està, tenim així, tornem a recordar-ho, el menú tradicional, sí, de la fideuà tradicional de Gandia.
Tenim gana, José Manuel. També és la seva primera vegada com a alcalde de Gandia en aquest concurs internacional Fideuà de Gandia. Hi havia molta gana i, jo no sé, de viure-la com a alcalde també. Sí, és que si hem fet una bona temporada turística, si hem demostrat que podem compatibilitzar les normes sanitàries amb una certa represa de la normalitat, no normalitat en les condicions en què les coneixíem, això tardarà, però sí almenys una posada en comú del millor dels nostres valors, de la projecció del millor del que som, del millor del que és Gandia, crec que el concurs de la Fideuà era un bon pretext per a continuar amb el que ha sigut esta bona temporada turística, tornar a posar en comú als professionals del sector, que han fet una molt bona temporada després d'uns mesos molt complicats per a tots, i és un bon senyal que ens puguem retrobar en el concurs internacional de la Fideuà fent valdre precisament aquest esperit en què va néixer el plat, que és l'esperit que tenim com a poble i amb el que afrontem les adversitats, que és el de reinventar-nos. Sí. No tenien arròs, de l'arròs van fer fideus, i d'aquesta capacitat de reinvenció, de sobreposar-nos a les adversitats, crec que els valencians i els gandians en són bona prova, sí. Quan vostè ha arribat a aquestes instal·lacions de l'hotel, ha pogut recórrer tota la fila, no?, dels 30 fogons on estan els participants. Com ha vist l'ambient enguany? Molta presència, malgrat el context de la pandèmia, molta presència internacional. Sí, és que quan sabem fer bé les coses, jo crec que com a poble, aquesta superació de l'adversitat va també... en aquesta superació de l'adversitat va el coratge que tenim com a poble, la determinació en què afrontem les coses. En el moment més complicat per a viatjar, en el moment de més restriccions en PCRs, en quarantenes per a poder fer vols internacionals, hem concentrat el major nombre de participants internacionals. Venen participants de Sud-amèrica, venen participants d'Estats Units, de diverses parts del món. Tot és a cuinar fideuà, a veure com se fa aquest plat, a veure quins són els aliments, el substrat, els ingredients que nosaltres, que a més són tots matèria prima, incorporem al nostre plat insígnia. I a més han vingut a conèixer la ciutat. En el cas de Fano, per exemple, que és la nostra ciutat agermanada, a fer intercanvis, vam començar amb un intercanvi purament cultural i ara han vingut a fer intercanvi econòmic, perquè ahir van estar amb les nostres agències de viatge per veure com poden anar a Itàlia turoperadors i com italians poden vindre a la nostra ciutat, perquè a més ens uneixen molts fils de la història que expliquen el que tenim en comú els dos pobles. I crec que està bé i és un bon indici i un bon auguri d'aquesta esperança que jo crec que com a ciutat forta i com a ciutat resistent necessitem també transmetre, el fet de saber rebre en el moment més complicat a molts participants internacionals. De fet, estos dies s'han compartit amb ells alguns moments especials amb aquesta delegació de Fano, ciutat agermanada amb Gandia, i han dit, pues ja que estem allí participem en el concurs al restaurant L'Ideale, crec que L'Ideale, és el participant. Veurem, s'ha de guanyar el premi, un premi que s'otorgarà, estem ara a la planta baixa, després passarem a la planta superior, a la terrassa, on està la Infinity Pool, i vostè serà l'encarregat de lliurar el premi i aquest collar de Santa Isabel, que tot el món està esperant-lo, serà l'encarregat. Ganes de que arribi aquest moment també, no?, de donar el nom propi de la Fideuà d'enguany. Sí, i saber on va també, per saber fins a on viatja enguany la Fideuà. Jo crec que guanyen o no, els nostres participants ja saben, ja coneixen el relat de la nostra ciutat, ja saben el que som capaços de fer. Ara del que se tracta és de que puguem també premiar l'excel·lència. Jo crec que tots els caldos tenien molt bona pinta, però en algun lloc podrem tindre enguany aquesta etiqueta de Gandia incorporada a la Fideuà, que crec que és una bona referència per a conèixer la ciutat. Així és. Ens queda de moment molt per a disfrutar en este comboi de la Fideuà de Gandia. Deixem que vagi també ja a compartir amb els participants i amb la resta de convidats. I ens veiem en la planta superior, en el moment del premi. Ara ens veiem. Moltes gràcies per la vostra cobertura. Seguim nosaltres les 12:57 minuts i el nostre company Marc Oliva continua amb la cullera en mà, però fent entrevistes, no, Marc? Mira-la, així la tinc, preparadíssima, i estic amb el màxim exponent de la Fideuà, de la nostra Fideuà, amb Avelino Alfaro, president de l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia. Molt bona vesprada. Bona vesprada. El veig exultant. Sí, a veure, estic mirant que està produint tot, perquè és un any atípic totalment. És un any que per a tots ens marcarà. I jo tenia les meues dubtes, tenia els meus pors. Però bueno, m'he adonat compte que al final està responent tot perfectament, els cuiners estan a l'altura, està en un horari que està complint-se i de veritat, el caché que correspon a la Fideuà de Gandia està donant-se en aquest concurs. Inclús estem veient, pel que deies de l'horari, no? Estem veient darrere nosaltres, no sé si arriba a apreciar-se, que algunes de les fideuais inclús ja estan començant a acabar. Sí, a veure, el jurat està dispreparat per a poder anar puntuant i acabar pronte, i ja perfectament, aquelles que vagin acabant-se van passant-les dins per anar puntuant-les.
Hem parlat abans amb en Baris Miralles, president del jurat, també en Xema Soler, un altre dels membres del jurat. Els dos coincideixen en una cosa, el alt, alt nivell que hi ha este any en el concurs de fideuà. Sí, a veure, n'hi ha una sèrie de participants que són estrangers, a part dels nacionals, i sí que és de veres que són grans professionals, són persones que han vingut, primera i principal, perquè han sigut triades en el seu país per a poder estar en aquesta fideuà de Gandia, i segon, perquè aquestes persones tenen un interès profund per ensenyar-se la fideuà i per saber el que és la fideuà de Gandia, per a fer-la en els seus restaurants. La veritat és que sí. Gràcies a una associació en la que tu presideixes, Avelino, jo crec que el nom de Gandia arriba a tot el món. Per supost. A veure, nosaltres estem ahí altruistament, no cobrem ningú dins de la directiva ni tenim aquest tipus, i l'únic que fem és que la gastronomia de Gandia, quant més lluny vaig, molt millor. I si té la qualitat i respon a la imatge que està fent-se, encara millor. Per a nosaltres això ens omple totalment la nostra feina i la nostra tasca que fem el dia a dia. Vas a poder provar-les? Com està l'assunt? No, bueno, jo provaré alguna, però alguna, totes no, per supost. Això ja totes és que seria una barbaritat això per a nosaltres. Li correspon al jurat. Bueno, estan així animant, inclús, vegem, perdona, estan així animant, algunes ja menejant-se. Ja estem arribant als últims moments de totes les fideuades. Ja per acabar, què és més difícil, ser president de l'associació o fer una bona fideuà? A veure, les dues coses són difícils, però fer una bona fideuà per a mi ho supera totalment. Això, l'home que guanya la fideuà de Gandia és el millor del món. I per això s'emporta el Santa Isabel, que és la medalla del medalló, que acredita que este senyor és el millor. Efectivament. Bueno, pues Avelino Alfalo, president de l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia, moltíssimes gràcies. Molta enhorabona volia donar-te per l'organització del dia d'avui. Bueno, ja, seguir gaudint de la festa, no? Gràcies a vosaltres i que sí, que podem gaudir tots i disfrutar d'este dia. Bueno, pues nosaltres, així, com veus, Dani, ja estan començant a acabar, mai millor dit, les fideuais, ja se n'han emportat inclús alguna cap a la zona del jurat, i mentrestant, mentre acaben totes, jo crec que continues també molt ben acompanyat amb més autoritats, no? Ahí ya veiem, Marc, que estàs al costat de ses fideuais, que ja queda menys per a saber, queda menys per a que el jurat taste ja els plats de la fideuà, i ja a partir de les 2:30, des de la terrassa superior d'este hotel RH Bairén en Spa, de la platja de Gandia, coneixerem qui s'emporta ese trofeu i sobretot ese collar de Santa Isabel, que ja queda menys per a que tinga nom propi, el nom del restaurant guanyador. Estem parlant d'esta cita gastronòmica i una cita turística per excel·lència. Les dues persones que m'acompanyen estan estretament lligades amb el treball turístic des de l'administració pública, en aquest cas des de l'Ajuntament de Gandia i des de la Diputació. Estem parlant amb Jordi Mayor, que és diputat provincial de Turisme. Jordi, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I com no podia faltar aquesta cita anual, el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascaré. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, com esteu veient, com a responsables polítics en l'àmbit turístic, com esteu veient el desenvolupament de la 46a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia en aquest context de pandèmia, però com una primera valoració? Jo crec que és una bona notícia veure que tornem a arrencar en els concursos gastronòmics. Seguirem el diumenge a Sueca, amb el concurs de paella valenciana, avui a Gandia, concurs de fideuà, i això marca el bon fer que han tingut els valencians i valencianes en aquests darrers mesos, amb molt de sacrifici i molt de sofriment, però este bon fer i la vacunació, sobretot, està ajudant molt a poder tornar a realitzar aquests esdeveniments, això sí, amb unes fortes mesures de seguretat, com no pot ser d'altra manera, i l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas, demostra valentia per emprendre una altra vegada aquest concurs que ens torna, no, a situar en aquesta normalitat que tots estem desitjant. Vicent, l'Ajuntament sempre al costat, junt, pas a pas, amb l'associació que presidís Avelino Alfaro, perquè és un plaer, no, veure que tornen a enxufar-se els fogons i que els mitjans de comunicació posem la mirada en aquest concurs, no, que porta el cognom de Gandia. Sí, evidentment, han estat 2 anys aquest concurs de fideuà, portem 2 edicions sense fer-les i no es podien permetre una altra vegada que la fideuà se vinculara en aquest concurs internacional a la nostra ciutat. En qualsevol cas, és cert que hem fet el concurs en unes limitacions extraordinàries, amb unes circumstàncies especials,
Però bueno, hem aprofitat sobretot per a prioritzar les dues coses que per a nosaltres són importants, o sea, els cuiners, o sea, que els nostres cuiners que venen a concursar ho feren en condicions dignes i en els límits de seguretat, i després també la possibilitat de promoció que doneu els mitjans de comunicació, els crítics gastronòmics, que també es poden visitar al llarg del dia d'avui. Temps n'hi haurà en una futura edició d'eixa tercera pata, que és l'event social, popular, no? Obert a tota la ciutadania, que desgraciadament no es pot fer. Però en qualsevol cas, pense que sempre és una oportunitat el concurs internacional per a que es parli de Gandia, per a que es parli de gastronomia i sobretot també projectar la imatge de normalitat i seguretat, que és el que hem pretès fer per a que la temporada s'allargui el més possible. Jo suposo, Jordi Vicent, com a l'administració pública, està obligada, no?, a recolzar aquest tipus d'iniciatives que demostren l'ampli ventall de l'oferta gastronòmica, que cada vegada té més presència, té un major pes específic pel que fa a l'oferta turística a l'hora de triar destinacions una o altra, no? Sobretot perquè hem sigut capaços en pocs anys de ficar en valor aquesta gastronomia, perquè la gastronomia estava ja així al territori. És a dir, hi ha molts anys que hi ha molts restaurants, que hi ha molta tradició a l'hora d'elaborar els plats, però això faltava posar-ho en valor, faltava professionalitzar-ho, faltava posar-li marca, faltava i sobretot vendre-ho en conjunt amb el que és l'oferta turística, no? I crec que això en els darrers anys ha fet un gran treball i situa la Comunitat Valenciana, la província de València, situa en el mapa i irrenunciablement com a un destí preferentment, evidentment, el clima afecta molt, però molta gent també ve per la gastronomia, no? Sí. I no només ja és un complement, sinó que és el valor afegit, és el que ens fa ser més competitius front a altres destinacions que també sent de sol i platja no tenen l'oferta gastronòmica que té en aquest cas la Comunitat Valenciana, no? Eixe fet diferencial és el que ha estat ficat en valor i de fet, pues, tot el resultat d'aquest treball es pot comprovar en el dia a dia de les destinacions turístiques i a més este any amb una gran notícia que té la província de València, la ciutat de València, amb la celebració de la gala de les Estrelles Michelin d'Espanya i Portugal, no? De lo que és l'excel·lència de la gastronomia s'ha fixat en la nostra comunitat, s'ha fixat en València per a aquesta entrega d'aixos guardons, no? I evidentment, pues, també, així en esta comarca i així també tenim Estrelles Michelin, no? I no és una casualitat. És la conseqüència d'aquest bon treball que s'ha fet durant els darrers anys. Mira, realment, i això són els estudis últims, ens diuen que el visitant, el turista, cada vegada més a l'hora de triar un destí, tan important és allò que té que veure, la platja, el castell, el museu o les rutes patrimonials o medioambientals, tan important és això com després com remata el dia, on se'n va a dinar, on se'n va a sopar, quin plat vol provar o quina beguda vol beure. Vull dir que cada vegada més, a nivell d'experiència turística, tan important és la qualitat de l'espai com la qualitat de la cuina, no? Sí. I això és una evidència que ens obliga i efectivament ens fa a que tinguem que millorar i anem millorant, no? I d'alguna forma posar damunt la taula els nostres productes. Òbviament estem parlant de fideuà, no n'hi ha cap plat tan vinculat a la ciutat com pugui ser la fideuà de Gandia, tenim que aprofitar-la, però també hi ha vida més enllà de la fideuà, encara que avui toca parlar de la fideuà com no pot ser d'altra forma. Evidentment, així tenim espais en Gandia, espais de qualitat, tenim gastronomia de qualitat i esta plata per excel·lència com és la fideuà de Gandia. Per acabar, sense ànim de crear mal ambient, hem presentat a Jordi Mayor com a diputat provincial de Turisme, però és alcalde de Cullera, estem parlant de Cullera, estem parlant de Gandia. La millor fideuà on la podem trobar, en Cullera o en Gandia? Evidentment en Gandia, però jo afegiré, la millor fideuà o la millor paella, que serà la pregunta que faràs després, sí, és la que es fa cadascú a casa. I com sempre m'agrada dir a mi, quan me diuen, i quin és el secret de la paella o el secret de la fideuà, compartirà Vicent amb mi que l'únic secret que té és la companyia. Amb bona companyia tot està bo. Això és una bona taula, bona companyia, i si en la taula està la fideuà de Gandia, quan no està la paella, en este cas de Cullera, pues tot és benvingut. No, Jordi cuina molt bé, o sea que... Anava a dir-ho ara, si sou també de cuinar, siga fideuà o paella, sou de cuinar? Quan ens deixen, sí, la veritat, però en el nostre treball es fa difícil conciliar el gust per la cuina. Amb la política és difícil. Pues ara disfruteu-ho en qualitat de polítics, en qualitat d'apassionats de la fideuà, la qüestió és disfrutar-ho. Moltes gràcies a vosaltres pel paper que feu, per l'oportunitat de difondre este event i també la fideuà de Gandia. És un plaer.
És un plaer, gràcies. Seguim nosaltres. Ja donem pas al nostre company Marc Oliva, que ara crec que està acompanyat per cuiners, crec, de l'hotel Les Rotes de Dénia. Efectivament, Dani, estem amb Toni Romans, que és el xef de l'hotel Les Rotes de Dénia, un cuiner que ja ha acabat la seva fideuà, ja ha fet la seva feina principal, ja ha entregat la fideuà al jurat i ara sols, Toni, sols queda esperar. Sí, ara esperar a veure el resultat quin és, esperem que siga... Pues això, el premi, vamos. Esperem que així no siga, perquè m'imagino que estàs content amb el resultat de la teva fideuà. Sí, a veure, hem quedat contents, pensem que n'hi ha possibilitats. El resultat final es ve a una fideuà molt bona i esperem que doni el seu fruit. Quantes vegades, o no sé si és la primera vegada que participes o ha hagut més ocasions en les que has participat en aquest concurs internacional? Jo és la primera volta que vinc, però l'hotel el que representa ja porta molts anys venint i ja inclús va haver un any que va ser premiat en la millor fideuà de Gandia. Efectivament. Així és que n'hi ha antecedents i a veure si podem recuperar això. No sé si és massa pressió per a tu. Bueno, sí, la veritat és que sí, no anem a dir que no, perquè a més el meu jefe és de Gandia, li té molt de pressió aquest premi i n'hi ha que fer-ho el millor possible per a veure si aconseguim endur-nos el premi a casa, sí. Bueno, vosaltres sou veïns, com dèiem, sou de Dénia, teniu l'hotel a Dénia, que també és cuna d'una gran gastronomia, al igual que som en Gandia. Sí. Som cuines diferents, però alhora també molt, molt semblants, no? N'hi ha moltes coses en comú, òbviament som les dues comarques que tenen eixida a la mar i tenim moltes coses en comú. Vamos, si n'hi ha port pel mig, n'hi ha, pues, n'hi ha bon marisc, n'hi ha bon peix i tenim moltes coses en comú, sí. Tot el món coneix el gambo de Dénia, això és així. Exacte, sí, sí, i la fideuà de Gandia també es coneix. Sí, també es coneix, sí. Bueno, conta'm, quin és el secret de la teua fideuà? Bueno, el resultat ha sigut molt bo. Nosaltres hem fet una fideuà, pense que excel·lent. Mai, a veure, mai n'hi ha que estar autocomplacent, però pensem que sí, que n'hi ha possibilitats i que... I que n'hi ha possibilitats. Alguna coseta que hagis fet tu que cregues que és de més no i per això guanyaràs? Bueno, que es puga dir, que es puga dir. Sincerament, no he mirat el que feien el resto. He fet el que tenia que fer jo, sense mirar als costats i ja està. Fem la fideuà el millor que podem, sense mirar al contrincant i ja està. Tu eres xef a l'hotel Les Rates, com dèiem, però també el toca ser xef a casa. En ta casa també eres el que cuina o dius, és que la faena no me l'emporta a casa jo? Passa això, la faena no me l'emporta a casa, eh? Després a casa no sóc fer res, a no ser que estiga de vacances o això, cuine molt poquet a casa. Ja faig prou hores de la faena com per a damunt a casa. Per tant, les fideuàs d'amics o de la família no el toquen a tu? Em toquen a mi, sí, però em toquen a mi perquè es pensen que la tinc que fer jo. Arriba Nadal, ho tinc que fer jo, però bueno, m'agrada fer-ho i no pesa. Toni Romans, de l'hotel Les Rotes de Dénia, que com dèiem, ja té el jurat, la teua fideuà. Exacte. La sort està tirada, com sol dir-se, la sort està echada, ja la feina està feta, sols queda gaudir, veure els companys i companyes que encara estan cuinant, bueno, i a gaudir de la festa, no? Perfecte, això és, a veure ara el resultat final quin és. Bueno, molta sort. Igualment, gràcies, adeu. Un dels altres grans cuiners que tenim així al concurs internacional de fideuà, com és Toni Romans, de l'hotel Les Rotes de Dénia. Jo, Dani, he de dir-te, continue en la cullera per estrenar. Jo pensava que això seria un jiji jaja, que estaria tot el rato provant fideuàs, però encara no puc provar ninguna. Vaig a veure si puc clavar una altra vegada la cullera o no. Estic dins. Bueno, estem nosaltres en directe en este concurs internacional Fideuà de Gandia. Estem veient la imatge del fantàstic hotel RH Bairén, hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia, que està acollint esta 46a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia, del qual teníem molta gana que arribara esta edició, per a disfrutar de nou dels fogons. Són 30 participants els que estan pues, jugant-se aquest títol. El collar de Santa Isabel, que queda poc, bueno, poc, serà a partir de les 12:30 quan disfrutarem d'aquest acte de lliurament de premis, també en directe així en l'hotel RH Bairén. Estava mirant perquè crec que ja tots els cuiners s'han emportat ja les seues fideuàs perquè el jurat ara té una tasca difícil. Entre els participants està un restaurant d'Itàlia, l'Ideale, de Fano. I és que Fano està molt present enguany a Gandia, ja saben, ciutat agermanada amb la ciutat de Gandia, una de les diverses ciutats agermanades, Fano, que participa i està així per a fer encara aquests lligams més estrets. Els seus convidats estan estretament lligats a aquest agermanament. Com a regidora responsable de Relacions Internacionals a l'Ajuntament de Gandia, li diuen a Gil, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya
com a regidor de turisme de la localitat de Fano, Etienne Lucarelli. Saludem, Etienne, buenas tardes. Buongiorno. Bueno, ens ajudarà, tenim també l'ajuda d'en Pal per a fer la traducció en parxesa. La primera pregunta, disfrutant del concurs internacional Fideuà de Gandia, li domina a molta presència internacional, que això també és un goig en aquest context de pandèmia, no? Doncs sí, la veritat és que aquest any tenim d'Itàlia, com sabeu, dos concursants, a part de Fano, que estem encantats, no? És la segona vegada que concursen, sí. I per tant és molt d'agrair, sobretot després de la pandèmia, que facin aquest desplaçament i que vinguin al nostre concurs més internacional, que és la Fideuà. Bueno, la primera pregunta per al regidor de turisme de Fano, confia molt en el restaurant de Fano que està participant per a que guanyi el premi? La sua fiducia per il ristorante per vincere il concorso. Ma li conosciamo perché sono chef che hanno appena partecipato al Festival del Brodetto, che è molto simile alla Fideuà in Italia, appunto nella città di Fano, fino proprio a 3 giorni fa, quindi sappiamo qual è il carattere dei cuochi e quindi siamo sicuri che faranno un buon lavoro. Però veramente ho visto per la prima volta, devo dire, il vostro concorso della Fideuà e sono rimasto veramente molto, molto colpito per questa vostra bellissima tradizione, perché qui si parla di tradizione come per noi lo è per il brodetto, per noi è questa Fideuà che emerge in tutte le sue viscere. Diu que en principi que tenim bastant confiança perquè estem parlant de dos chefs de reconegut prestigi allí i que a més acaben de participar fa un parell de dies en el concurs del brodetto. El brodetto és una espècie de suc de peix, sí. De carzuela, que té unes bases de producte molt similars a les de la Fideuà, en peix de la mar, és un producte mariner. No obstant això, està bé que el nivell així de cuina és molt important, és gran, aleshores creuen estos cuiners, però tenen una competència important. Està francament assombrat positivament de l'organització del concurs, de la ciutat, d'aquest event de promoció gastronòmica. Mm. La presència de Fano no es limita al concurs de Fideuà de Gandia. Ahir mateix va haver una recepció per part de l'alcaldia. L'alcalde José Manuel Prieto es va rebre perquè en una delegació més ampla també hi ha una associació Conferencenti que arreplega a empresaris del sector turístic, gastronòmic, que és per a lligar encara més, no?, les dues ciutats. Sí, bueno, ahir per matí van tenir una reunió de treball i avui de matí han tingut una altra, el que serien totes les agències de turisme de Gandia i aquest matí també el que seria en persones responsables de càmpings, d'apartaments de la platja. Per a què? Per a fomentar aquest intercanvi, que vagi gent a Fano i que vinga gent de Fano així. O sigui, tracta sí. de promocionar la nostra ciutat allí en Fano i ells també promocionar Fano per a que puguem organitzar viatges. I per tant, aquestes reunions ja han sigut ja un poquet més d'aquesta relació cultural que tenim des de les falles que varen començar, ja va més enllà perquè ja són les relacions de treball, m'entens? De crear sinergies de relació i sobretot de lo que volem és que activar el que seria el sector turístic i activar que puguen anar i vindre persones tant de Fano com de Gandia. I sobretot donar a conèixer Fano sí. A l'entorn de la comunitat valenciana també. Clar, jo suposo que Fano, encantats de la vida, amb aquest enfortiment, aquest agermanament que estableix aquesta relació, que ampliar aquesta relació que afavorirà pues, conèixer més Fano i treure més profit encara a aquesta relació enriquidora, en molts sentits. Y a Capito, imagino que lei deve essere tanto contento perché il legame non è soltanto culturale, sino che adesso si vuole arricchire con quello scambio, con quella scambio di conoscenze, di buone pratiche, di imprese per far conoscere Gandia a Fano e Fano a Gandia. Sì, queste sono veramente le belle amicizie. Ed è questo che insomma, vogliamo fare con i gemellaggi. Tra l'altro noi abbiamo un'associazione che è l'Associazione Amici Senza Frontiere che tiene i rapporti internazionali, i rapporti con le città gemellate. Massimiliano Barbadoro, che è il presidente, è qui con noi, come è qui con Confesercenti, e gli incontri fatti in questi giorni sono stati veramente degli incontri importanti per conoscere la nostra città. Le agenzie che abbiamo incontrato verranno a visitare Fano, ma faremo anche il cambio e quindi ci saranno noi ci metteremo a disposizione per far sì che voi possiate in un qualche modo sfruttare la destinazione Fano per far venire gente a Gandia.
Efectivament, a partir d'aquest primer lligam amistós i cultural, està ara ampliant-se i està enriquint-se, i tenen la sort de tindre així la presència de les associacions de turoperadors de la zona d'ells. Està també així Massimiliano Barbadoro, que és el president de Amigos Sin Fronteras, que també s'encarrega un poc de dinamitzar i de crear tots aquests intercanvis entre les ciutats agermanades de Fano. Bueno, veia que la delegació està, els perfils que formen part d'aquesta delegació de Fano estan molt ben triats per atraure el màxim profit d'aquesta estança ací a Gandia. Per exemple, ahir també vam tindre l'oportunitat de veure la platja de Gandia des d'un vaixell que també dona una visió fantàstica, espectacular, com a atractiu, no?, de la platja de Gandia, que és meravellosa, és una de les principals destinacions turístiques, no només de la costa mediterrània, sinó de tot l'estat espanyol. Sí, la veritat és que ells, bueno, estan encantats de primer de la visita, de l'estada, sí, i sobretot el que diu de la nostra platja. Ells també, com hem parlat, tenen moltes similituds, també tenen dues platges, a Fano també, o sigui, tenen també un port com nosaltres, que és molt important la pesca també, per això el seu plat típic també es basa en el peix com nosaltres, perquè hem tingut el port. O sigui, realment té una part de patrimoni cultural molt important, com tenim nosaltres també en el nostre palau, i per tant tenim moltes similitats en el tema del brodeto, en el tema de la fideuà, en el tema inclús de la beguda nostra, mentre que sabeu que tenim el cremaet per el mateix, o sigui que n'hi ha moltíssimes similituds, i també el tema de les falles, el carnaval és molt especial. Sí. Teníem ja preparat un intercanvi d'anar tot a un autobús de Fallis a conèixer el carnaval d'allí, perquè són com si fossin uns monuments en moviment, que és molt espectacular, però el tema de la pandèmia es va tallar i esperem pues, poder reprendre-ho, i per tant que aquestes relacions que s'incrementen. Això és un tema molt important, que és el sector turístic en unes dates que no són normalment de molta afluència de gent, i per tant això ens millora el que seria el sector turístic perquè tinguin durant tot l'any això que volem, desestabilitzar que volem, desestacionalitzar el que seria l'època d'hivern. Anirem informant de tot el que dona de si este agermanament, Fano i Gandia, cogidos de la mano, caminando para sacar el máximo provecho de ambas localidades en todos los sentidos, que hay mucho por ofrecer, tanto por parte de Fano como por parte de Gandía. Hemos de nombrar que en la delegación está el presidente provincial de la asociación Conferencenti, Pier Stefano, el presidente en Fano de esta entidad, Adolfo Ciuccoli, y como presidente de Amici Senza Frontieri, no sé si lo he pronunciado bien, Amigos Sin Fronteras, está Massimiliano Barbadoro, que se ha quedado fuera por falta de espacio. Si es que enhorabuena, gracias por la visita y a disfrutar del concurso. Gracias, Emile. Moltes gràcies. Nosaltres seguim. Donem pas al nostre company Marc Oliva, perquè estem a punt de començar ja a tancar aquesta primera part i obrir la segona, com és l'acte de lliurament de premis, que també podrà morir en directe, així en Telesafor, les 13:21 minuts. Marc Oliva, todo tuyo. Dani, jo ja sé que l'italià no és el teu. Eixe gràcies, Emile, i eixe Amici Senza Frontieri que has dit, bueno, anem a deixar-lo millor que els diguen els italians o els que saben d'italià. Tu jo veig que no. Estem amb Albina Sendra, ara ja ens posem més serios, perquè estem amb la directora del Palau Ducal dels Borja. Si la Fideuà, Albina, representa Gandia a tot arreu, el Palau és l'equivalent cultural a la Fideuà, no? Gandia som tot, Gandia som tots. I és cert que tots tenim que això, estar junts i recolzar-nos, perquè al final és cert. El Palau és un emblema de la ciutat, però com no la Fideuà. I els dos són igual d'internacionals i al final són la marca Gandia porta aquestes dues coses. Bueno, i moltes més. I moltes més darrere. Bueno, estem en aquesta 46a edició, tu n'has viscut ja algunes més. Esta, evidentment és diferent per temes obvis, però així i tot s'ha vist un ambient, ja està acabant-se, no? Però s'ha vist un ambient també molt xulo, no? Ha estat molt, molt bo l'ambient. Jo estava comentant fa un momentet a la gent en la que em creuava, que són amics tots, que feia temps que no ens veiem, que tenia moltes ganes de veure aquest event en marxa, de tornar a veure les persones. N'hi ha canvis, per suposar, però sempre tornar a veure els amics, de feina, de gust, de plaer, de disfrutar. Tornar a la normalitat, teníem falta. Ho han passat molt mal un any i ara mateix és moment de tornar a celebrar. I això és important. Bueno, hem vist a Avelino Alfaro, el president de l'associació, bueno, estava exultant, estava en el seu moment de glòria, evidentment, perquè així tot com tocava. Així com tocava, i estem gaudint, i la veritat és que l'organització, com està tot, crec que està així tot perfecte, i bueno, no esperàvem menys de la Fideuà i de l'associació Fideuà. Bueno, tu, a part de ser la directora del Palau, avui també estàs així, com a jurat dins d'este concurs de Fideuà,
M'han dit que el nivell és altíssim. No sé com el veus tu. Jo estic de jurat per segon any, el primer va ser de Fideuà, que aquell any van provar unes 40 Fideuàes, i aquest any estic de jurat de postre de taronja. I la veritat és que el nivell és nivellazo, perquè n'hi ha que veure quin treball fan i quants dies porten patint d'aquestes coses tan meditades i preparades al minut perquè quan arribem els jurats estiga tot al mil·límetre fet, però sí, n'hi ha molt de nivell. Bueno, pues això m'agradaria poder provar, a veure si després es deixen també provar un poquet tant dels postres de la taronja com de les 30 fideuàes. Però jo he de preguntar-te-ho, i vaig a fer una confessió, estàvem parlant ara off the record, però vaig a dir-ho que a tu t'agrada molt el turisme gastronòmic. Sí, sí. Això és així, no, Albina? Però vull saber també si t'agrada la gastronomia en casa, si tu eres de fer fideuà en casa. Ahí em poses en un compromís. A mi m'agrada més la de ma mare. La de ma mare és la que m'agrada i la de la gent aixina més propera. També tinc alguns amics i amigues que la guisen estupendament. Jo m'he atrevit més en l'arròs al forn, però n'hi ha que dir que la fideuà, sóc una gran fan de la fideuà, però de menjar-me-la. Algun dia faré una proveta, però de menjar-me-la sí, és un dels meus plats favorits. Bueno, pues tu eres de les meues, jo me la menge molt bé, jo sóc un molt bon menjador de fideuà, i tu també. Claro, i molt a gust. Així n'ha quedem. Albina Cendra, directora del Palau Ducal dels Bolsa, moltíssimes gràcies. Bueno, i a seguir gaudint de la festa. Gràcies a vosaltres. Bueno, Dani, jo, com bé dius, ja estan pràcticament tots els cuiners, tots els xefs, ja han portat les seues fideuàes al jurat. Jo crec que ja queda molt poquet per anar concloent, no? Esta primera part, com bé dius, del concurs de fideuà. No ho digues en italià, per favor, dis-ho en valencià, que ho saps dir millor. Bueno, pues queda no res. Estem en la recta final per a que parem esta primera part d'este programa especial que estem fent ací, Fideuà de Gandia, des de l'hotel RH Bairén, perquè a la 1:30 parem, però després tornarem a recuperar la imatge, el concurs internacional Fideuà de Gandia, perquè està pendent l'acte de lliurament. Així estem nosaltres, jo no sé, suposo que ja Marc Oliva ja ha acabat, bueno, l'acabem de veure passar per ací, això anava a dir-te, la cullereta en la mà, no? La tens buida, la cullera, està neta? Està per neta. Estrenar. Jo pensava, a mi m'havien dit, vés a presentar i estar en el concurs internacional de fideuà que provarà fideuàs. Està neta, encara. M'han enganyat. Així tenim que parlar. Fem parlar. A partir d'ara pot ser, una vegada hi ha els premis donats, pot ser que el toqui algo de fideuà per berenar. Bueno, està molt bé. La veritat és que ara comença tot ja els nervis, suposo que entre els participants s'aniran augmentant, no Marc, perquè ara és esperar, està ja tot en mans del jurat i el que dèiem, és important la rigorositat, tot està baix notari, els participants a nit es va atorgar un número, aquest número ara es converteix en una combinació de número i lletra, una part se la queda al participant, una altra part se la queda al jurat, que ni el jurat tampoc sap de qui és la fideuà i no saben res. O sigui, que està tot ja... Efectivament, ens comentava, no?, també aquesta cata a cegues que fan tot el jurat que representa avui el 46 concurs internacional de fideuà. Una cata a cegues que precisament és el que li dona també valor a aquest concurs internacional, perquè és 100% objectiva. Tu no saps la fideuà que estàs catant, que estàs provant, de qui és, i per tant, bueno, doncs no pots tindre amiguismes, no pots tindre aquesta subjectivitat que el dona saber qui és el xef o què és el restaurant. El millor de tot és que tots i totes els que estaven darrere dels fogons els he vist en tot moment, en una sonrisa, en un somriure en la boca, en un companyerisme entre tots ells. A més, he vist alguns moments d'ajuda entre cuiners, que jo crec que també fan el doble de bo, aquest concurs internacional, perquè a l'estar tots tan propet, bueno, pues al final es converteix en una gran família, restaurant junt al restaurant. Bueno, estem en aquest directe i ha sigut possible, hem de donar les gràcies a l'Heroi Merlin, NT Gas, Hotel Rotes, Endènia i Hotel RH Bairén, en Spa, este hotel, en estem, en la platja de Gandia. A partir de les 2:30, premis, guardó, un diploma al guanyador del concurs de cartells, guardó Fideuet d'honor, i després hi ha premi a millor postre de taronja, premi a millor classificat estranger, tercer premi Fideuà, segon premi Fideuà, i després, per últim, l'alcalde de Gandia, primer premi Fideuà. I després de tot això, a veure si l'aprovem. Això és el millor. Per favor. Així és que, punt i seguit, entre les aforts, en el concurs internacional Fideuà de Gandia, tornem d'ací una hora, també som ells, a recuperar el concurs.